tema de la sessió és d'aquests, diguem-ne, que podríem dir recurrents, eh? I que constantment apareixen en el dia a dia de la pràctica urbanística. Hem separat en dos blocs, eh? Els del fora d'ordenació i els del disconforme. Jo crec que el del disconforme encara és més complex que el del fora d'ordenació, i per això estic encantat de que ho faci la Gemma Segura i jo pugui anar al del fora d'ordenació, que almenys aparentment és més clar, tot i que, com veurem, planteja nombroses qüestions. Bé, en primer lloc, per situar una mica el context, o sigui, de què estem parlant? Estem parlant d'una situació que inevitablement es produeix cada cop que s'aprova un planejament urbanístic. Sabeu, a més, que el planejament urbanístic, sobretot des que es va consolidar a partir dels anys 70, doncs es va sobreposant un planejament amb un altre i, òbviament, el planejament no té sempre el mateix contingut, no té sempre les mateixes determinacions. I, per tant, cal veure què succeeix amb tot allò que s'ha fet a l'empara del planejament anterior, planejament que ha perdut vigència a l'aprovar-se un nou planejament. Això normalment estem parlant, en la majoria de supòsits, de planejament general, en alguns casos també podria ser un planejament derivat, però essencialment on això succeeix és en el planejament general. I això passa tant per les actuacions que s'han produït a l'empara del planejament anterior o, en origen, fins i tot, en aquelles situacions que s'havien produït sense que hi hagués un planejament pròpiament dit vigent, és a dir, normalment, excepte les grans ciutats, amb anterioritat a l'any 76. Aquesta és una situació que s'afronta amb el text refós de 1976, el venerable text refós del 76, que, com tots sabeu, encara és vigent com a norma supletòria i serà, jo crec, que amb el temps un exemple únic de norma immutable, perquè l'Estat no el pot modificar perquè és supletori, però ell no té competències, i les comunitats autònomes tampoc són ningú per modificar el text refós del 76, sí per, en tot cas, promulgar altres normes que deroguen i se sobreposen amb la legislació estatal preconstitucional, però aquesta roman com a supletòria pels segles dels segles. No us preocupeu que no és el cas dels fores d'ordenació. Simplement m'ha semblat que valia la pena situar-ho una mica en context. Bé, què ens deia la llei del 76, el text refós del 76, sobre aquelles situacions que generaven com a conseqüència de l'aprovació d'un nou planejament? Doncs bé, la llei era molt contundent. Miri, tot allò que no està d'acord amb el nou planejament queda en situació de fora d'ordenació. I per tant, i en tot cas també té sentit veure això perquè veurem que és un precedent del que és la regulació actual, i per tant es prohibeix en aquelles construccions que quedin en situació de fora d'ordenació per no adequar-se al planejament anterior, es prohibeixen obres de consolidació, augment de volum, modernització o increment del seu valor d'expropiació. Però sí les petites reparacions que exigeixin la higiene, ornat i conservació de l'immoble. I afegia un apartat tercer, que aquest no existeix en el sistema actual, l'altre més o menys veurem que s'assembla força a la regulació actual, però afegia un apartat tercer, si més no singular o peculiar, almenys perquè no es contemplen previsions d'aquest tipus, deia que en casos excepcionals es poden autoritzar obres parcials i circumstancials de consolidació quan no estigui prevista l'expropiació o enderroc de la finca en el termini de 15 anys. És a dir, que els hi donava, diguem-ne, un marge teòric de supervivència major
que en els casos en què es preveiés la seva expropiació o enderroc. Com segur que ja heu detectat, i de fet es va detectar aviat per part de la Generalitat o del legislador català, hi ha un buit normatiu important en aquesta previsió, perquè diu, bé, si no està prevista l'expropiació o l'enderroc en el termini de 15 anys, es poden dur a terme unes obres una mica diferents. Però l'afectació del nou planejament respecte a les situacions anteriors no necessàriament té que traduir-se ni en l'expropiació ni en l'enderroc, amb la qual cosa aquí apareixia una situació d'una certa contradicció o confusió, perquè segurament amb una lectura sistemàtica podríem arribar a la conclusió de que si el fora d'ordenació no comporta ni expropiació ni enderroc, no hi ha termini. I si no hi ha termini, podríem considerar que es podrien autoritzar aquestes obres parcials i circumstancials de consolidació. No entrarem ara a analitzar què vol dir això, perquè no és el cas que ens ocupa. És simplement per situar l'origen d'aquesta regulació. Com deia, la regulació és insuficient, sobretot perquè no preveu què passa amb aquells edificis, aquelles construccions que ni s'hagin d'expropiar ni s'hagin d'enderrocar, i en la primera iniciativa legislativa de la Generalitat, a partir de l'Estatut d'Autonomia, en matèria urbanística, en la Llei de Mesures d'Adequació de l'Ordenament Urbanístic a Catalunya, que a molts de vosaltres us sonarà a música celestial, però els que jo quan sento que llegeixen el meu currículum, a partir d'ara demanaré que no diguin en quin any em vaig graduar, perquè fa ja una mica de cosa. Però els que ja hi érem en aquell moment vam veure com el legislador català introduïa aquest nou concepte de disconformitat, que és el que analitzarem després, analitzarà la Gemma Segura amb més detall. Només un exemple per veure la rellevància i el perquè d'aquesta previsió legal. Si aplicàvem el que deia l'article 60 de la llei del 76, pràcticament tots els edificis de l'Eixample de Barcelona, on ens trobem, estaven en situació de fora d'ordenació. Per què? Perquè el Pla General Metropolità del 76, el venerable Pla General Metropolità del 76, establia uns paràmetres edificatoris diferents, més restrictius que no els del pla comarcal del 53, reduïa les alçades edificatòries, reduïa la densitat, reduïa tot un seguit de paràmetres que, tal com estava l'article 60 del text refós del 76, feia que pràcticament la totalitat dels edificis de l'Eixample, per citar un exemple, es trobessin en situació de fora d'ordenació. Per dir-ho de manera col·loquial, els àtics estaven en fora d'ordenació a tot Barcelona. La qual cosa doncs, no deixava de ser una situació bastant paradoxal. Aquí a Catalunya s'era conscient d'aquesta problemàtica, i un dels aspectes que a través de la Llei de Mesures d'Adequació es van esmenar de la legislació estatal va ser precisament la regulació d'aquesta nova modalitat que era la situació de disconformitat. I també trobem aquí alguns elements que ens expliquen com, en què consisteix, quin és el contingut de la regulació actual. I en primer lloc es diu la situació de fora d'ordenació només s'aplica en aquells casos en els que les construccions o l'aplicació del planejament, més ben dit, hagi de donar lloc a l'expropiació, a la cessió gratuïta o bé a l'enderrocament de l'edifici. Si no és cap d'aquests casos, no hi ha una situació de fora d'ordenació, sinó que hi ha una situació de disconformitat. No hi abundo més perquè serà
objecte de la sessió posterior, però ja s'apunten algunes de les, de les, de les previsions que actualment estan vigents. Hi ha una revisió al que digui el planejament, normalment el planejament no diu res, o fa una previsió molt genèrica que no ajuda a solucionar els problemes, i també es contenen algunes previsions en matèria d'usos que siguin bé incompatibles, per tant, fora d'ordenació, bé disconformes, per tant, en situació de disconformitat. Bé, aquesta era la situació quan s'afronta, diguem-ne, ja una legislació integral de l'urbanisme a Catalunya, la llei d'urbanisme del 2002, que, diguem-ne, o sigui, ha patit més canvis que una d'aquestes famoses que es fa una cirurgia estètica cada any. Pobra llei, vull dir, o sigui, amb el seu contingut íntegre va durar 2 anys, el 2004 va arribar una modificació bastant substantiva i des de llavors ha estat un no parar. Ha sigut un no parar amb una tècnica legislativa, jo diria que com a mínim discutible, perquè és allò d'anar posant pedaços constantment, ara arreglo això, ara canvio això, ostres, he tingut aquest problema, deixa'm posar això, i clar, i la sistemàtica de la llei, realment, pobreta, és que trontolla d'una manera bastant espectacular. Però no em malinterpreteu, no estic pronunciant-me a favor d'aquella fantasmagòrica llei del territori amb la que ens amenacen des de fa molts anys, i que jo penso que, diguem-ne, jo penso que amb una mica de sort ja no es promulgarà mai. Ja no estic dient que estigui a favor d'aquella cosa que va sortir, sinó que sí que realment el text refós de la llei d'urbanisme pateix molt degut a aquestes constants modificacions molt puntuals i sense una visió global i sistemàtica de la norma. I apunto això també perquè, com veurem després, en algun aspecte aquesta manera aquesta mala manera d'incidir en la llei d'urbanisme s'acusa també amb alguna de les coses que examinarem ara. Bé, seguint el precedent de la llei del 84, el que ens diu actualment el text refós de la llei d'urbanisme és que la situació de fora d'ordenació, amb els efectes que veurem després, s'aplica en aquells casos en els que es tracti de construccions o usos, depèn del supòsit, que estiguin sotmesos d'acord amb el planejament vigent a expropiació, a cessió obligatòria, a enderroc o a cessament. La referència al cessament, evidentment, en relació als usos. L'expropiació, la cessió obligatòria i l'enderroc en relació a les construccions i els terrenys que donen suport a aquestes construccions. Faig un petit incís, no ho he dit d'entrada, ho dic sempre, si sobre la marxa sorgeix algun dubte o voleu plantejar alguna qüestió, a mi no em molesta, sinó que fins i tot ho agraeixo. Així ens parem un moment i contesto el dubte que sigui, sempre que sigui de caràcter general i tingui a veure amb el que estem comentant. Si veiem aquests supòsits de fora d'ordenació, està molt clar que la llei el que ens està dient és que s'aplica la situació de fora d'ordenació, no a totes aquelles situacions que difereixin del previst en el nou planejament, sinó aquelles situacions, tant en relació a construccions com en relació a usos, que el nou planejament vol que desapareguin. Bé, perquè hi ha una destinació del sòl on hi ha l'edifici sistema, bé perquè és un ús que es declara no només incompatible, sinó sotmès a cessament. Hi ha un nou supòsit que apareix, que és un dels afegits, aquest bastant relativament ben posat en l'apartat 7 de l'article 108, que
no ajuda massa, però sí que ens dona una pauta diferent, perquè ja no fa referència a aquelles situacions que s'haguessin implantat legalment o de forma regular i es veiessin afectades pel nou planejament, sinó que fa referència a aquelles construccions i instal·lacions que s'hagin implantat il·legalment. Ho diu d'una manera una mica més fina, diu les construccions i instal·lacions a les quals no es puguin aplicar les mesures de restauració, es refereix a la legalitat urbanística, i el que fa el legislador diu, bueno, si hi ha una obra il·legal, o hi ha un... no parla dels usos, però podríem entendre igualment, això pot donar lloc a que estiguin en situació de fora d'ordenació o en situació de disconformitat, segons correspon. Tal com està regulat el supòsit aquest, jo us diria que en un 99,9% dels casos, les situacions consolidades, que han estat, les construccions consolidades que han estat implantades il·legalment i respecte a les que no es poden adoptar mesures de restauració, estan en situació de disconformitat. O sigui, només, que ja és un supòsit, diguem-ne, per sort, una mica extrem en el món actual, no? En els temps que corren. Si es fa una construcció il·legal respecte a la que ja no es poden adoptar mesures de restauració i això dona lloc a una construcció que ha de ser expropiada o ha de ser objecte de cessió gratuïta, clarament ens estem referint a una construcció il·legal amb un sòl destinat a sistema. I en aquests casos ja és bastant difícil que una actuació d'aquest tipus es pugui produir. Cal afegir a més que si el sistema és una zona verda o un vial destinat a titularitat pública, llavors, d'acord amb la llei d'urbanisme, la infracció no prescriu, amb la qual cosa ja tampoc estem en el supòsit de construccions i instal·lacions a les quals no es puguin aplicar les mesures de restauració. Una altra cosa és la imprescriptibilitat d'aquestes infraccions, que a mi sempre m'ha semblat una mica paradoxal. Si una infracció en zona verda no prescriu, un assassinat prescriu. O sigui, potser que és una mesura una mica desproporcionada, tot i que hi ha una sentència constitucional de fa bastants anys que va confirmar la constitucionalitat d'aquesta previsió. I, en tot cas, també s'afegeix que si es tracta d'edificacions implantades il·legalment amb sòl no urbanitzable, aquestes queden en situació de fora d'ordenació. És a dir, en aquests supòsits hi ha un plus de protecció quan la construcció duta a terme il·legalment està en sòl no urbanitzable. Així que aquí sí que pot succeir perfectament que no hi càpiga la possibilitat d'adoptar mesures de restauració, però, en canvi, la situació serà la de fora d'ordenació amb totes les restriccions que tot seguit veurem. Val a dir que algunes altres lleis autonòmiques són més dures en aquest sentit. I, per exemple, la legislació balear col·loca en situació de fora d'ordenació totes aquelles construccions que s'hagin dut a terme il·legalment, encara que no hi càpiguen mesures de restauració de la legalitat. És una opció legislativa, des del punt de vista de protecció de la legalitat urbanística, doncs segurament té un sentit. Des del punt de vista de què passa en totes aquestes construccions que lamentablement estan destinades a perdurar amb el temps, potser es podria qüestionar més. Però en tot cas, en el cas de la llei catalana, podríem dir que excepte en el sòl no urbanitzable i en aquells supòsits extrems de sòls destinats a sistemes de titularitat pública, la norma general o l'efecte de les construccions il·legals és més la disconformitat que no el fora d'ordenació. Un cop més o menys definit
Què significa les situacions en fora d'ordenació? Vegem què es pot fer, quines són les obres, estem en l'àmbit de les obres, després passem als usos, quines obres es poden fer en les construccions que estan en situació de fora d'ordenació. El primer és prohibició d'obres de consolidació i augment de volum. Home, el de l'augment de volum està bé que es digui, per si algú no, diguem-ne, no ho acaba d'entendre, però potser és una mica ociós, no? Pensar que en un edifici en situació de fora d'ordenació es pogués admetre un augment de volum, la veritat és que seria bastant difícil d'entendre. Molt diferent és el tema amb les situacions de disconformitat. Allà sí que el tema de l'augment de volum és d'una complexitat important. Sí que es prohibeixen obres de consolidació. Què significa obres de consolidació? Aquí alguns de vosaltres sou arquitectes i potser ens podeu ajudar a definir millor el concepte. La interpretació jurisprudencial és bastant estricta, s'entén com a obra de consolidació tota aquella que contribueixi a perpetuar la vida de l'edifici, i el que jo he vist en algunes situacions d'aquest tipus és totes aquelles intervencions que puguin tenir, diguem-ne, un caràcter estructural. I el supòsit clàssic, el debat clàssic, la polèmica clàssica, és els forjats i sobretot les cobertes dels edificis. El criteri és dir, miri, si vostè ha de fer petites reparacions a la coberta, li podria arribar a autoritzar. Si ha de fer una intervenció que signifiqui un canvi en la coberta, ja no li autoritzo. A vegades m'he trobat amb aplicacions super mega estrictes, dient no, o sigui, per dir-ho col·loquialment, tu pots tapar els forats, però si has de substituir una part del sostre, ni que sigui un tros petit, ja no pots fer-ho, perquè llavors ja s'entén que és consolidació. És això que als juristes ens agrada tant dels conceptes jurídics indeterminats. Allò que jo me'n recordo quan explicava a la facultat, quan els explicava als estudiants que era un concepte que no es podia definir de manera tancada en la norma, però que només tenia una única resposta adequada, em miraven així tota l'estona, perquè donar dret administratiu i dret urbanístic a la facultat és realment, corres el risc que la gent no tingui massa respecte. Però clar, quan els deies això, és no, però és que només pot ser una solució, o almenys això diu la jurisprudència. Doncs que deia, val, estupendo, ja m'ho explicaràs un altre dia. No? Doncs és un exemple, no? Consolidació, concepte jurídic indeterminat. Està consolidant o no està consolidant l'edifici? Sobretot quan, a més, quan veus que una de les excepcions que et diu el mateix precepte legal és quan et parla de reparacions per raons de salubritat pública, seguretat i bona conservació de les construccions i instal·lacions. Per tant, consolidació no, però bona conservació sí. Complicat. Fins ara, la jurisprudència del TCJ ha estat molt restrictiva amb aquest tema. Sempre, diguem-ne, són molt, però la interpretació més restrictiva i més diguem-ne, però impedir aquest tipus d'obres. No era precisament el principi de favor libertatis el que s'aplicava. Hi ha un canvi amb això, i amb les situacions de disconformitat ja ho veureu, que hi ha un canvi de tendència significatiu que ha coincidit, curiosament o no, segurament no, amb el fet que ara sigui la secció segona del TCJ
la que dicti les sentències en matèria d'urbanisme. També s'ha de dir que amb la secció tercera la visió restrictiva no era dels fores d'ordenació, sinó també dels disconformes que els tractava com a fores d'ordenació. Vull dir que era també una regulació realment, al meu entendre, fora del marc legal. Però bé, tornant a això, es prohibeixen les obres de consolidació, però es permeten les obres de bona conservació de construccions i instal·lacions. Jo no sé si hi ha algun tècnic o algú, o jurista, és igual, que estigui per aquí, que pugui dir la seva sobre això, perquè realment és d'aquells temes que et plantegen allò, problemes importants d'interpretació. Es permet també obres d'accessibilitat i supressió de barreres arquitectòniques, la qual cosa és bastant raonable, per una banda, però per una altra banda posa a manifest aquesta raonabilitat, penso que es conjumina amb una consciència clara dels redactors de la llei de dir, bueno, està fora d'ordenació, està sotmès a enderroc, a expropiació, a cessió gratuïta, però tots sabem que aquestes situacions poden durar molts i molts anys. I com que poden durar molts i molts anys, doncs donem preferència a les qüestions relatives a l'accessibilitat i a la supressió de barreres arquitectòniques. No estem en condicions de garantir que en poc temps aquestes edificacions seran enderrocades, desapareixeran, diguem-ne, de la realitat física i, per tant, assumim una mica les conseqüències que això pugui tenir. També, i aquesta és una novetat de l'any 21, crec que és, de la llei de mesures del 21, de finals del 21, es permeten també, tant en situació de disconformitat com en situació de fora d'ordenació, les obres necessàries per retirar elements perillosos per a la salut pública, l'amiant, el que col·loquialment en diem uralita, va ser una, jo crec que una mesura molt, molt encertada, i cal tenir en compte que no són només les obres necessàries per en retirar aquests elements perillosos, sinó també permet substituir-los per altres de condicions funcionals similars, tant en disconformitat com en fora d'ordenació. De tal forma que amb aquesta previsió legal preval el criteri, podríem dir, sanitari sobre el criteri pròpiament urbanístic. Perquè quan parlàvem de les obres de consolidació dèiem, home, canviar una coberta a un edifici és consolidació i no es pot fer, si tens la sort, entre cometes, de que la coberta fos d'amiant, llavors, bingo, t'ha tocat la loteria. Pots canviar la coberta i substituir-la per un altre element que, com diu la llei, tingui una condició funcional similar. Sí. Quan estem parlant de canviar la coberta, entenc que és l'acabat de la coberta, no l'estructura que la sustenta. Haig de repetir les preguntes per la gent que està en streaming, perquè a vostè no la senten. Em pregunten si canviar la coberta és canviar els elements de la coberta o l'estructura de la coberta, no? El que seria el forjat de la coberta. L'element perillós, en principi sí. En principi sí, el que passa que no sóc tècnic, però dependrà de com estigui feta aquella coberta, substituir els elements perillosos, requerirà o no requerirà canviar l'estructura també. Depèn de com estigui suportada. Algun arquitecte que digui la seva aquí? Ets arquitecte. Sí, però jo, sense entendre-hi, vostè està més capacitada que jo per contestar la pregunta, però sense entendre-hi, tot depèn
de quin sigui el suport d'aquella coberta feta amb elements perillosos, no? A lo millor té un suport molt fràgil i canviar-la per un altre element requereix una intervenció més contundent. Per mi, o sigui, jo una resposta tècnica no la puc donar. El que sí que puc dir és que la llei dona prevalència a l'element sanitari, és a dir, fomentar la substitució de les cobertes fetes amb elements perillosos, que no a l'element urbanístic. O sigui, davant del dilema, si és imprescindible una intervenció estructural per poder substituir la coberta amb elements perillosos, jo crec que aquest és el criteri que ha de prevaldre, crec, eh? Perquè el que es vol, per sobretot, i fins i tot la Generalitat té algun programa en marxa en relació a aquest tema, l'Agència de Residus, és fer desaparèixer en la mesura del possible els elements perillosos. Per tant, davant del dubte, si a mi em demanés una opinió jurídica, jo diria que ha de prevaldre l'element sanitari, perquè en el fons el que veiem amb aquest 108.4 bis és que s'està introduint una excepció a la prohibició de consolidar. Ai, tu posaràs una coberta, que evidentment no posaràs teula de pissarra, per entendre'ns, hauràs de posar una cosa equivalent, això sí, equivalent, però estaràs consolidant, vull dir, estaràs allargant la vida d'aquell edifici. Per què? Perquè la llei ha decidit que preval el bé jurídic consistent en suprimir aquest tipus d'elements perillosos. Jo ho entenc així, eh? I em sembla que, a més, és bastant clar. Bé, i en cap cas, aquestes obres que es realitzin poden suposar un augment de valor als efectes d'expropiació o de reparcel·lació. Aquesta és una norma tradicional, ve del 76. Una cosa és que la llei et permeti mantenir, diguem-ne, d'alguna manera, unes edificacions que l'administració és plenament conscient que no les podrà, que no es podrà suprimir, però el que això no pot suposar és que el dia que això s'expropiï o el dia que el sòl i l'edificació hagin de desaparèixer perquè estan en un procés de reparcel·lació i s'han de cedir gratuïtament, que aquesta nova despesa que s'ha fet amb aquell edifici sigui objecte d'indemnització. Perdoneu, perquè si m'entra una pregunta en streaming també l'haig de contestar. A veure, aquí diu... La pregunta és com es lliguen les obres de... Hi ha dues preguntes, eh? Com es lliguen les obres de millora d'accessibilitat amb la condició que no ha de suposar augment del valor? La llei és molt clara. En cap cas no poden suposar un increment de valor. Es pot millorar l'accessibilitat, però a l'hora de valorar l'edifici, bé per una expropiació, bé per una indemnització, amb un procés de reparcel·lació, això no s'haurà de valorar. I una, a propòsit de la substitució d'elements perillosos, ens diuen si l'estructura que suportava les uralites no pot suportar el pes de la nova teulada, caldrà canviar-la, per exemple. Si no hi ha més remei. Jo crec que el que sí que pot fer l'Ajuntament a l'hora de donar la llicència és dir, no, a veure, no et deixo posar aquest element perquè és un element que no és comparable en la seva funcionalitat al que hi havia anteriorment, eh? L'exemple exagerat i absurd de la teulada de pissarra que he posat abans, posa'm una cosa que l'estructura existent la pugui suportar sense problemes. Jo crec que aquesta seria la intervenció més adequada, eh? Sempre que això, evidentment, sigui possible. Bé, anem als usos. Eh? Els usos, la veritat és que jo diria que plantegen alguns temes de més complexitat
que no pas la intervenció amb les construccions. Quan està un ús en situació de fora d'ordenació? Quan el planejament el declari incompatible i el subjecti a cessament de forma expressa. De forma expressa. O sigui, no, no n'hi ha prou amb que un ús estigui, un ús instal·lat prèviament, instal·lat prèviament legalment, perquè si és un ús que no té, diguem-ne, el corresponent títol habilitant, doncs hi ha una jurisprudència molt constant de, dels tribunals que diu que la infracció consistent relativa als usos no prescriu, i no prescriu perquè és una infracció continuada. Per tant, ens estem referint sempre a usos implantats legalment. Faig un parèntesi, i potser l'any que ve al seminari parlem d'això. Què és un ús implantat legalment en els moments actuals quan la majoria d'usos s'implanten en règim de comunicació? Si el règim de comunicació és una trampa mortal, és un camp de mines per a les administracions, però també encara més pels particulars, que se senten, d'entrada se senten lliures i feliços perquè amb una comunicació ja en tenen prou per implantar aquell ús, però hi ha una sentència bastant recent, de fa un parell o tres de mesos, que diu que un ús implantat en règim de comunicació pot ser deixat sense efectes per l'administració amb independència dels anys que hagin passat. Amb independència dels anys que hagin passat. És a dir, bé, i ho diu amb aquestes paraules, no, si fos una llicència, clar, passats 4 anys, diguem-ne, o hi ha un vici de nul·litat de ple dret amb la llicència, o ja no hi hauria possibilitat de revisar la llicència. Però com que és un comunicat i no hi ha hagut un acte administratiu, si han passat 10 o 12 anys i arriba l'administració i diu, miri, sap què li dic? Que aquest ús no, no compleix les condicions, pot ser revocat. Es poden adoptar mesures per impedir aquell ús, cosa que genera una inseguretat jurídica de dimensions importants. Aquí estem parlant d'usos implantats legalment, o que no estiguin implantats legalment, quan el planejament els declari incompatibles i el subjecti a cessament de forma expressa. Sí. No, perquè les construccions... Bueno, a veure, si has fet una obra en comunicat, podria succeir també. Si és amb llicència, no. No, ja, ja. Sí. Sí. La... Sí, sí. A veure, que la repeteixo pels de streaming. Pregunten si aquesta possibilitat indefinida en el temps de revocar una activitat que es du a terme en base a un comunicat es pot, pot aplicar-se també als supòsits d'obres. Pensant-ho bé, li hauria de dir que amb les obres hi ha, hi ha una diferència, que és que hi ha, hi ha la prescripció per transcurs del temps. Vull dir que jo crec que després dels 6 anys es podrien al·legar la prescripció. Amb l'ús, com que és constant, és permanent, jo crec que és que, i aquesta sentència en tot cas es referia a usos, però jo crec que aquí els 6 anys jugarien un paper important. Hi ha una segona... un segon supòsit, que és quan els usos estiguin en espais naturals protegits. Clico l'article perquè la veritat és que
no s'entén massa. Estem aquí amb un dels supòsits que criticava al començament de la mala tècnica legislativa. I ho veureu, ho veiem amb els fòrums d'ordenació i ho veureu amb els disconformes. O sigui, la història, o sigui, no la conec, el que us diré ara m'ho invento, però m'hi jugo un pèsol a que quadra 100% amb la realitat. Llei d'acompanyament del 2021, des del govern es planteja la necessitat d'adequar la regulació dels fòrums d'ordenació i els disconformes a alguns problemes que s'estan plantejant amb la realitat i, no ens enganyem, també, problemes que s'estan plantejant amb la realitat, el de l'Uralita. Problemes derivats d'una interpretació jurisprudencial en el límit de l'absurd perquè incomplia clarament el que deia la llei, la regulació del disconforme. Com tots sabem, per aprovar una llei fa falta una majoria parlamentària. Llavors has de parlar amb algun altre grup polític que et dona suport. Llavors l'altre grup polític ho veu, veu que té sentit el que estàs plantejant, però ha de deixar la seva petjada. S'ha de notar que alguna cosa han posat. Llavors, tant amb el tema dels usos preexistents com amb el tema dels disconformes, ja ho veureu, sí, sempre que no estiguin en espais naturals. Si estan en espais naturals, això no aplica. Si això és molt guai, diguem-ne, no? Però, a veure, un edifici que queda en situació de disconformitat, no construït legalment, no se li aplica el règim de disconformitat perquè està en un espai natural protegit? Perdó? Quan és un supòsit que no és ni de cessament ni d'expropiació, en tot cas que l'administració digui, miri, això jo ho expropiaré i per tant ho faré fora, però és que si no, no té massa sentit. Llavors, com que ho fan d'aquesta manera, m'hi poses la coletilla aquesta perquè es vegi que jo també, diguem-ne, he posat la meva. Clar, aquí ens trobem amb una regulació que esdevé difícil d'entendre, perquè diu, els usos preexistents a un nou planejament urbanístic es poden mantenir sempre que no estiguin situats en espais naturals protegits. In totum, eh? No, o sigui, no està dient que siguin incompatibles. Dius, home, o m'ho aclareixen una mica o vol dir que aquest règim d'incompatibilitat de fora d'ordenació, de subjecció, cessament de forma expressa, que és el que ens diu la llei, es considera en situació de fora d'ordenació quan el planejament els declara incompatibles i el subjecte cessament de forma expressa, res a dir si la planificació urbanística o sectorial d'aquell espai natural subjecta aquells usos a cessament, els declara incompatibles i el subjecte a cessament de forma expressa. Faltaria més, si en un lloc està justificat això, és amb els espais naturals. Però és que no ho diu així. Diu que els usos es poden mantenir sempre que no estiguin situats en espais naturals protegits. O sigui, amb una interpretació pietosa del precepte, intentant interpretar que vulgui dir alguna cosa, que no sigui, diguem-ne, per no fer una interpretació ad absurdum, que teòricament als juristes ens està prohibida, dius, bueno, no, aquí el que s'està dient, hem d'entendre que el que volien dir, que no és el que diuen, és que si hi ha una incompatibilitat entre l'ús preexistent i el règim de l'espai natural, això comporta sempre l'aplicació del segon paràgraf. És a dir, s'ha d'entendre implícitament que hi ha una declaració d'incompatibilitat i una subjecció de cessament de forma expressa.
podem interpretar-ho així. Eh? I perquè com que som bona gent, anem de bona fe i no ens agrada, diguem-ne, embolicar la troca més al compte, podem interpretar-ho d'aquesta manera. Ara, no és el que diu, eh? No és el que diu. Quins són els efectes de la declaració d'un ús en situació de fora d'ordenació? És a dir, perdó, hi ha un tercer supòsit, que hi hagi un incompliment dels límits en matèria de seguretat i salubritat. Aquest obre també un escenari molt interessant, sobretot amb aquelles activitats industrials, segur que tots n'heu patit, que es van instal·lar fa 40 anys en un lloc, diguem-ne, per estar lluny de la població, llavors la població se'ls acosta, qual massa amenazante d'allò que sortia d'aquella sèrie de Juego de Tronos, i aquella activitat industrial va entrant en pànic fins que els diuen no, tu te n'has d'anar d'aquí. Però no et preocupis que et requalificarem el sòl, et posarem un 50% d'habitatge protegit, un 15% de cessió d'aprofitament, faràs totes aquestes infraestructures i amb una mica de sort salvaràs els mobles. Perquè avui en dia, o sigui, era un clàssic, la indústria a Catalunya sempre s'havia recol·locat amb les plusvàlues que generava la transformació del sòl on se situaven a l'origen quan estaven en aquestes situacions. Avui no. Si nosaltres tenim, ens encarreguen contenciosos contra planejament de sòls industrials que volen continuar amb el seu règim i no volen ser objecte de transformació. Perquè és que no els hi surten els números. I el TSJ, a més, estima aquests recursos, si demostres que els números no surten. Bé, tornem-hi. Però, en tot cas, pots trobar-te que en matèria de seguretat i salubritat, és una indústria perillosa, si el planejament o fins i tot la normativa ambiental t'ho declara incompatible, entres automàticament en situació de fora d'ordenació amb les conseqüències que això comporta respecte a qualsevol innovació o intervenció que es vulgui dur a terme en aquella activitat. Hi ha un concepte, diguem-ne, que aterroritza a les activitats, que és canvi substancial. Hi ha canvi substancial, informe de compatibilitat urbanística, ús fora d'ordenació, no pots fer el canvi substancial. Fes les maletes. Bueno, però escolti, però jo què he fet? Diguem-ne, si a més vull un canvi substancial que millorarà la seguretat, diguem-ne, incrementarà les mesures de prevenció, no sé què. Estàs en fora d'ordenació i no et dono la compatibilitat urbanística i, per tant, estàs en un camí sense sortida, estàs en un bucle. Això no ho diu la llei d'urbanisme, ens ve més de la normativa ambiental. No hagués estat de més, també, ja que van canviar la llei, que ho hagués especificat. Quins són els efectes que té la declaració d'un ús com a fora d'ordenació, és a dir, quan es declara incompatible i és subjecte a cessament de forma expressa, quan incompleix els límits de seguretat o quan està en un espai natural protegit. Es prohibeix el canvi de titularitat, cosa que en si mateixa jo no he acabat d'entendre mai, perquè, vull dir, si, a veure, home, si és una holding que té 30 instal·lacions diferents, pot ser una mesura restrictiva, però si tu tens una sola activitat o tens moltes activitats i cadascuna d'elles la tens a nom d'una filial, si tens una activitat la tens a nom d'una societat, si tens moltes a nom d'una filial i et vens a la societat, com controla l'administració el canvi de titularitat? És com bastant,
és com bastant absurd, perquè vol dir hi ha casos que sí i hi ha casos que no, i la norma ha de ser amb caràcter general. Et compro les accions, no m'afecta aquesta restricció. Et compro la instal·lació, llavors sí que m'afecta aquesta restricció. Crec que no té gaire sentit. I es prohibeix la renovació de les llicències i autoritzacions si estan sotmeses a termini. Sí. Sí, repeteixo la pregunta i després en tinc una altra aquí també. La pregunta és que aquesta declaració, aquesta subjecció a cessament de forma expressa que l'ha de fer el planejament. En l'exemple del Pla General Metropolità no hi és una previsió d'aquest tipus, llavors es qüestiona si caldria fer una modificació puntual del planejament general o es podria també preveure aquest cessament de forma expressa mitjançant un pla derivat, mitjançant un pla de millora urbana o mitjançant un pla parcial. Evidentment, si hi ha una previsió de planejament general, tot és més clar. Jo no descartaria que a partir, o sigui, jo crec que un pla derivat per si mateix no podria fer-ho de forma autònoma, sí que es podria considerar que si el planejament general declara un ús incompatible però no el sotmet a cessament de forma expressa, sí que el pla derivat podria afegir-hi aquest altre element. Jo crec que seria una interpretació bastant raonable. Però, com sempre, diguem-ne, allò, si pots fer-ho a lo grande, si és a través d'una modificació del planejament general, més força tindrà aquella determinació. Però jo crec que té sentit, vull dir, una actuació de transformació en sòl urbà, el planejament general estableix el marc de referència, el pla derivat confirma la previsió de cessament i la gestió urbanística, la reparcel·lació, permet materialitzar-la. Bé, a veure que aquí... Em diuen que no s'escolten les preguntes de la sala, però jo intento reproduir-les. Sé que primer haig d'escoltar el que em diuen per després reproduir-ho. És que no tenim micro, suposo que dins de poc ja tindrem micro i serà més senzill. Em pregunten si hi ha un ús existent d'habitatge que el nou planejament no permet, però no el subjecte a cessament de forma expressa, els propietaris poden ampliar l'edifici pel mateix ús? Jo crec que no. Jo crec que no. Es pot mantenir aquell ús i és un ús disconforme. No és un ús fora d'ordenació. Clar, si amplien, si la normativa permet l'ampliació de l'edifici i a veure, si deixen fer 50 metres quadrats més i pots fer l'habitatge més gran... És una bona pregunta, diria jo. D'entrada no, però. Però podria qüestionar-se en algun cas. Mira, jo, com que fa molts anys que soc advocat, ho passo a la sessió dels disconformes. A veure que es contesta la gent. Jo crec que es podria considerar. Volia fer una aportació aquí, no? Gràcies.
Sí. No. Clar, o sigui que... A veure, pels streaming, planteja que el règim d'usos provisionals prohibeix l'ús d'habitatge com a ús provisional. Però aquí no seria pròpiament un ús provisional, perquè com veureu, amb el disconforme es permet el manteniment dels usos disconformes i el canvi de titularitat. Un supòsit molt crític, jo el veig complicat. A veure, allà una altra intervenció. Tenim el micro ja? No, no ha entrat. Perdó, perdó, no la sentia. Si podeu fer servir un micro, no més que res, així us se senten els companys en streaming i així ja no, jo no haig de fer duplicar, diguem-ne. Doncs per continuar amb aquesta pregunta que han fet online, clar, si l'ampliació que fan, sempre diem que la nova ampliació, si està en volum disconforme, ha de complir els paràmetres del planejament vigent. Si aquest ús ja no és compatible, no es podrà fer aquesta ampliació. No, no, aquesta, estrictament la resposta és aquesta. O sigui, si l'ampliació, o sigui, l'ampliació ha de ser, o sigui, hem d'estar en un disconforme, l'ampliació ha de ser conforme amb el planejament i ho ha de ser tant en quant al sostre, en quant als paràmetres constructius, com en quant a l'ús. Jo crec que la resposta correcta i estricta és aquesta. A vegades això pot tenir un resultat una mica pervers, però és així. Sí? Bé, com dèiem, els efectes són la prohibició del canvi de titularitat i de renovació de llicències o autoritzacions sotmeses a termini. Feia la pregunta de si coneixeu gaires llicències o autoritzacions urbanístiques sotmeses a termini. No, eh? No, no, no. A veure, jo crec que en sòl no urbanitzable sí que són possibles, estan previstes en determinats supòsits i, per tant, sí que ens podíem trobar davant d'algun d'aquests supòsits. Les autoritzacions ambientals no estan sotmeses a termini, però ja hem comentat amb les autoritzacions ambientals que si hi ha modificacions substancials o fins i tot l'aplicació de les millors tècniques disponibles, el principi de millor tècnica disponible, dona lloc a una modificació substancial, realment la situació en fora d'ordenació pot ser un impediment per obtenir aquesta autorització. I ja es preveu una segona conseqüència, aquesta és molt interessant jurídicament, i en aquests moments és, com es diu en els mitjans, de rabiosa actualitat, la possibilitat de revocar els títols habilitants no sotmesos a terminis sens perjudici de les indemnitzacions que corresponguin. És a dir, un cop el planejament ha declarat un ús incompatible i sotmès a cessament de forma expressa, l'administració que va atorgar aquella autorització o que es va donar per assabentada de la comunicació, perquè la llei parla de títols habilitants i jo, diguem-ne, a la meva edat encara no sé si la comunicació és o no és un títol habilitant, amb la sentència aquella que citava el Suprem, crec que no, es pot procedir a la revocació sens perjudici de les indemnitzacions que corresponguin. He dit que és de rabiosa actualitat perquè hi ha en aquests moments una iniciativa legislativa al Parlament de Catalunya i és un tema que en aquesta fascinant campanya electoral que ens acompanya ha sorgit també a proposta d'algun grup polític, que és en relació als habitatges d'ús turístic. Hi ha una iniciativa legislativa que proposa habilitar l'administració per a la revocació del títol habilitant, que en aquest cas seria deixar sense efectes la comunicació, perquè els habitatges d'ús turístic s'autoritzaven a través d'una comunicació,
i es preveu fins i tot quin és el quàntum indemnitzatori. El quàntum indemnitzatori són 3 anys d'activitat. Com a indemnització, a veure, tot això es va inventar ja, diguem-ne, amb lo de la llei de costes, que deien me quedo tu casa en la playa i te doy una concessió de 30 anys. El Tribunal Constitucional ho va validar, diguem-ne, amb el vot de qualitat del president de l'època, però bueno, però hi havia una Constitució que deia que allò era de domini públic estatal, eh? Estem parlant de concessions de títols de propietat en zona de domini públic estatal, en zona marítimo-terrestre. I tot i així era qüestionable. Pretendre revocar aquests títols habilitants o aquests pseudotítols habilitants preveient com a indemnització una durada de 3 anys, ho veig una mica complicat, eh? Ho veig una mica dubtós. Però, en tot cas, per revocar-ho, per poder-ho revocar, el que hauria de fer el planejament és declarar aquest ús incompatible i subjectar-lo a cessament de forma expressa. Aquest i qualsevol altre. Tinc aquí uns usos que em creen uns problemes importants. El planejament els declara cessament de forma expressa i a partir d'aquí només, diguem-ne, hi ha un petit problema de diners, diguem-ne, petit o gran problema de diners. Bé, poden haver-hi canvis d'ús en les construccions i instal·lacions en situació de fora d'ordenació? O sigui, hem vist que, per una banda, si l'ús és incompatible i està subjecte a cessament de forma expressa, no es pot transmetre la seva titularitat. No estem parlant d'això. Estem tornant en els edificis fora d'ordenació i veient fins a quin punt en aquestes construccions i instal·lacions en situació de fora d'ordenació es poden implantar nous usos diferents dels que existien en el moment en què aquella construcció va passar a estar en situació de fora d'ordenació. En el ben entès de que pot succeir perfectament que la construcció estigui en fora d'ordenació, però no l'ús. Són dues situacions que van en paral·lel i no tenen per què coincidir. Llavors, ens trobem novament en aquestes modificacions legals que van una mica allò a salto de mata, qui te pillo, qui te mato, i donen uns efectes bastant singulars. El 108.3 ens diu: els canvis d'ús de les construccions i instal·lacions es poden autoritzar en els supòsits i les condicions regulats en l'article 53.3.F. No amb l'article 53, que com veurem ara és el que regula els usos provisionals. 53.3.F. Ostres, és una revisió molt concreta, eh? Molt, molt específica. I què diu el 53.3.F? Falta un punt després del 3. Diu que regula els usos provisionals i quan parla de les construccions i les instal·lacions preexistents en sòl urbà, es diu que s'hi poden implantar els usos admesos en la zona urbanística en què estiguin inclosos els terrenys que ocupen. I si aquestes construccions i instal·lacions estan en situació de fora d'ordenació,
l'autorització pertinent d'usos i obres provisionals se subjecta a les determinacions d'aquest article amb les limitacions que estableix l'article 108. És a dir, el 108 ens envia el 53-3F i el 53-3F ens envia el 108. Estupendo. Molt agraïts. Per fer-nos la vida fàcil. A veure, els que estem a la privada podríem dir, bien, més embolic, no? Però és que no es tracta d'això, es tracta de, home, intentem... Però bé, més enllà d'això que, diguem-ne, que al final té solució, el que és curiós és que el 53-3F es refereix a construccions i instal·lacions preexistents en sòl urbà. I si el 108-3 ens envia el 53-3F, el que hem d'interpretar és que la possibilitat d'autoritzar usos i obres provisionals, d'acord amb l'article 53, només és possible quan es tracti de construccions i instal·lacions en fora d'ordenació que estiguin situades en sòl urbà. És una conclusió, és una mica absurda. Jo crec que no té massa sentit. I de fet, hi ha algun altre precepte que et fa pensar que això no és tan clar. Sobretot perquè hi ha una remissió genèrica als 53, 3 i 4, al mateix temps. I en el 53, 3 i 4 el que es preveu, que no m'aturaré en tots i cadascun d'ells, es preveuen quins són els usos provisionals que s'admeten en terrenys i construccions que estiguin en situació o bé destinats a sistemes o bé amb construccions fora d'ordenació. Magatzematge, prestació de serveis particulars als ciutadans, activitats del sector primari, activitats de lleure i l'exhibició d'anuncis publicitaris. I també la generació d'energia. La meva interpretació, diguem-ne, per donar-li un sentit a la norma, és que si aquestes construccions i instal·lacions hauria de ser un... Hauria de, o sigui, no hauria d'existir aquest apartat. Perquè, clar, si estan en sòl urbà, es poden admetre els usos de la zona urbanística en què estiguin. És una zona residencial, un edifici fora d'ordenació, doncs pots admetre ús residencial no, perquè no és de la zona, però altres un ús comercial, per exemple, que estiguin a la zona. Però els edificis de situació fora d'ordenació, en qualsevol cas. O sigui, a veure, un edifici fora d'ordenació en un espai natural, per tant, en sòl urbanitzable, no permet activitats al sector primari? Un edifici fora d'ordenació en un sector de sòl urbanitzable no permet activitats de lleure o esportives? O culturals? La veritat és que arriba a la conclusió una mica absurda. Però el tenor literal és aquest. Seria una interpretació possible? Perdó, un moment, el micro, que si no ho haig de repetir jo. No, la pregunta és si seria una interpretació possible, o sigui, quan està parlant en aquests casos de sòl urbà, el Pla General Metropolità hi ha molts espais que els preveu per expropiació, perquè no els va incloure, o sigui, va determinar que hi havia unes edificacions allà i va declarar que allò era zona verda o sistema viari, però en canvi no va determinar un polígon que portés a l'execució urbanística d'una manera, no, de repartiment equitatiu, bla, bla, bla. En el PGM et pots trobar zones verdes
que contenen edificacions o que són de titularitat privada i que per procedir a que aquesta zona verda pugui ser, requereix d'una expropiació i és l'única manera. Llavors, entenent que quan fas una reparcel·lació i que s'està d'alguna manera, quan s'ha d'adquirir, bueno, una zona verda es valora per l'entorn, no? Diguéssim, per l'aprofitament urbanístic de l'entorn, s'entendria que aquesta zona verda pugui tenir un ús de restauració si en la zona en la qual en la que es troba, no? La part edificable, diguéssim, o la part amb aprofitament, podria tenir un restaurant, no? Llavors que poguessis fer l'actuació mínima per garantir o per permetre que allà pugui haver un ús provisional com a tal, no? Que no estaria en els usos establerts anteriorment. No sé si m'explico. Sí, podria ser una interpretació. Seria una possibilitat, però fins i tot encara que no coincidís, a veure, un dels usos provisionals és la prestació de serveis particulars als ciutadans. Jo això no sé què vol dir, però... Micro. Quan aquí parla de serveis, tu creus que s'està referint a l'activitat del servei, del terciari, o que s'està referint als serveis urbanístics, és a dir, una escomesa d'aigua, en cas... No? No, són usos. Són usos. Una benzinera, per exemple, o un aparcament. Jo crec que sí. Sí. No, l'altre són serveis generals, no és un servei particular. Doncs entenc que sí, que si l'ús de restauració és permès a la zona urbana, doncs segurament tindria tot el sentit que es pogués autoritzar aquest ús com a ús provisional. De fet, segurament alguns dels restaurants que estan, algunes d'aquestes masies, és molt possible que estiguin en zona verda. Però és que al final el problema és dir, bueno, escolti, vostè, si qualifica zones verdes, sigui conscient del que això significa i executi. I si no, deixi la gent tranquil·la. Vull dir, és que si no, al final és absurd. O sigui, bueno, aquí, clar, PGM el 76 encara hi ha sòls pendents d'expropiació a l'àrea metropolitana. Bé, per acabar, que també té el seu punt la cosa. Usos provisionals en edificis fora d'ordenació situats en sectors de planejament i polígons d'actuació. O sigui, perquè aquí també la regulació dels usos provisionals en aquests àmbits, en els àmbits de gestió, també té la seva coseta. La primera pregunta és, com se sap que un edifici està en situació de fora d'ordenació quan estem parlant d'un sector que no ha establert l'ordenació detallada? Pot ser que sí, pot ser que no, a no ser que sigui un edifici que estigui situat en un sòl que formi part d'aquells sistemes estructurants definits pel planejament general. No, vostè aquí, la zona verda la posa aquí. O per aquí ha de passar un vial, diguem-ne, de connexió entre aquests dos sectors diferents de la població. Llavors sí, però si no, fins que no hi ha planejament derivat, no és possible saber-ho, si hi ha una situació de fora d'ordenació o no. Amb els polígons d'actuació és diferent, no em canso de repetir-ho i insistir. El polígon d'actuació és quan ja s'ha establert l'ordenació detallada. I si ja s'ha establert l'ordenació detallada, llavors ja saps per on passen els carrers, on va la zona verda, on va l'equipament i, per tant, són sòls que han de ser objecte de cessió gratuïta. L'equipament pot ser que sí, pot ser que no. Si és un equipament de titularitat privada, la situació ja no és de fora d'ordenació, ja és de disconformitat, perquè no està subjecte ni a expropiació ni a cessió gratuïta. Compte amb això, però parlem, diguem-ne, del que són els sistemes típics. Llavors,
el 53-1, i ho vist, aquí ja es veu que també hi ha hagut, amb el Ubis, que també hi ha hagut ansietat regulatòria, diu, o sigui, quins són els usos provisionals mentre no s'iniciï el procediment de reparcel·lació? En els terrenys compresos en sectors de planejament urbanístic derivat o en polígons d'actuació urbanística i fora d'aquests àmbits, en terrenys destinats a sistemes urbanístics, es poden autoritzar, o sigui, fixeu-vos que aquí estem parlant tant de qualsevol tipus de terreny com també de terrenys destinats a sistemes. Es poden autoritzar usos i obres de caràcter provisional que no estiguin prohibits per la legislació sectorial o pel planejament territorial, mentre no s'hagi iniciat el procediment de reparcel·lació, d'ocupació directa o d'expropiació corresponent per l'execució de l'actuació urbanística que els afecta. En principi, estem pendents de reparcel·lació i es poden acceptar, admetre els usos provisionals. En relació als terrenys, què passa quan ja s'ha aprovat i inscrit el projecte de reparcel·lació? Sí, micro, sisplau. És senzilla, eh? Quan s'entén que s'inicia la reparcel·lació? És una de les preguntes que em faig jo també. Sí, sí. Perquè s'inicia amb la delimitació del polígon d'actuació urbanística, això està fet en el planejament general i, per tant, encara que no s'hagi iniciat el procediment de reparcel·lació... Segons la llei, l'inici de l'expedient es produeix amb la delimitació poligonal, que pot ser del pla general o pot ser del pla derivat. Sí, sí, és així. No sé si estaven pensant en això. Jo ho dubto. Vull dir... Espera't, que era el 53-1. Mentre no s'hagi iniciat el procediment de reparcel·lació. És a dir, mai. Tens raó, sí, és veritat, també crec que va ser la llei aquesta del 21 d'acompanyament, sí, doncs mea culpa, micro, sí, hi ha una modificació legislativa que diu que estableix quan s'entén iniciat el procediment de reparcel·lació, que ja no és quan s'ha delimitat el polígon. És veritat que la mateixa modificació del 21... Això es va... Molt bé i moltes gràcies. Bé, he posat aquest precepte perquè veiem el que es diu a continuació. Diu, en el cas que els terrenys a què fa referència a apartat 1, normalment, no estem parlant de sistemes, estem parlant d'àmbits de gestió, normalment són per reparcel·lació, es poden autoritzar nous usos de caràcter provisional a partir de la inscripció en el registre de propietat del projecte de reparcel·lació. Llavors, tot això, ara parlem dels edificis, tot això va per als edificis fora d'ordenació, no us penseu que ara me'n vaig per una altra... Perquè, dius, a veure, m'està dient que només es poden autoritzar a partir de la inscripció en el registre, o es podien autoritzar abans de l'inici de l'expedient i també a partir de la inscripció en el registre de la propietat? Clar, jo crec que no costava res dir també es poden autoritzar també nous usos a partir de la inscripció del projecte de reparcel·lació. I en tot cas veiem que fins a l'inici de l'expedient es poden autoritzar, a la que s'inicia l'expedient fins que s'inscriu la reparcel·lació en el registre, no, i a partir de l'inscripció del registre, sí. Deixa ser, també, bastant curiós. Si el projecte està inscrit en el registre, només poden tenir un termini de vigència
superior als 7 anys i aquests usos només es poden autoritzar en les finques edificades abans de l'inici del projecte de reparcel·lació de conformitat amb el planejament que s'executa i sempre que no impedeixin la futura execució de les previsions. A veure, si és una finca edificada de conformitat amb el planejament que s'executa, de què estem parlant? Si el planejament que s'executa no es pot construir-hi res fins que no s'hagi aprovat el projecte de reparcel·lació, s'hagi inscrit i s'hagi executat l'obra d'urbanització. Sí. I estem parlant d'usos provisionals. Estem parlant d'usos provisionals. Bé, això tindria sentit si es digués, i per això ho he tret aquí, perquè m'ha semblat que valia la pena comentar-ho, si es digués amb construccions, finques edificades que no estiguin d'acord amb el planejament. Però no unes que, clar, potser el que volien era que no es pogués fer mai, perquè finques edificades de conformitat amb el projecte que s'executa, home, si és la casualitat que és un PB més 4 amb una ocupació del 70% i el pla derivat t'ha beneït aquella edificació, doncs és conforme amb el planejament que s'executa, però no ha estat edificada de conformitat amb el planejament que s'executa. I al final es diu que les obres necessàries pel desenvolupament dels usos autoritzats amb caràcter provisional se sometan al règim establert per les construccions i instal·lacions que estan fora d'ordenació. A veure, vostè m'està dient, diguem-ne, que admet un ús provisional amb una edificació que està executada d'acord amb el planejament, que només pot estar-hi 7 anys. Què vol dir que es someten a les construccions i instal·lacions en situació de fora d'ordenació? En tot cas, seria els usos fora d'ordenació, no a les construccions. O sigui, a mi aquest 53 ho vist em resulta francament inintel·ligible. Eh? I sobretot perquè, a més, et pots trobar després amb una reparcel·lació aprovada, 7 anys, amb un edifici que és conforme al planejament i l'embolic està garantit un cop més, eh? I amb això ens tenen distrets. Bé, jo crec que amb això ja en tinc prou, sí? I suposo que vosaltres també, però oberta a preguntes, ja sabeu que m'agrada molt debatre els temes. I a veure, aquí a veure, tinc un parell del xat, si em permeteu, ho llegeixo. Em diuen que no he sentit l'aportació de la companya sobre quan s'ha d'entendre iniciat l'expedient de reparcel·lació. Hem comentat que, que creiem que és a la reforma de... a la llei d'acompanyament de 2021 que es va precisar el concepte d'inici de l'expedient de reparcel·lació per evitar els efectes indesitjats que tenia el fet de que es considerés iniciar l'expedient en el moment en què es delimitava el polígon d'actuació. I hi ha una segona. Diu l'article 53.3luc. Una pregunta. Per què cada vegada més gent diu 3luc? Perquè jo quan agafo el diari oficial veig que posa text refós de la llei d'urbanisme. No posa res més. Doncs per què he fet fortuna? Jo, els juniors del despatx els renyo si posa 3luc. Però aviat em renyaran a mi per no posar-ho, perquè ja ho posa tothom. I el títol de la llei, l'acrònim, el que ha de fer és expressar el títol de la norma. I la C no apareix per enlloc. No ho sé. L'article 53.1, quan es refereix als terrenys destinats a sistemes urbanístics, entenem que són aquells ja adquirits per l'administració pública i que es podrien autoritzar algun dels usos provisionals. No, és els sistemes que encara no han estat adquirits per l'administració pública. Els que hi ha
els que ja estan adquirits per l'administració pública estan sotmesos a un altre règim d'això que es diu els buits urbans, que es permeten uns determinats usos. Jo fa un parell o tres d'anys vaig fer una xerrada sobre això, ens portaria molt lluny del tema d'avui, però la resposta és no. S'està referint, al meu entendre, als sistemes que encara són de titularitat privada. Bé, aquí tenim una altra pregunta. Veu alta i clara perquè així els companys d'estreaming ho senten. En una situació d'un edifici situat en fora d'ordenació d'ús residencial, si fan obres sense llicència que substitueixen bona part de l'estructura, com gestionaria vostè l'expedient de disciplina des de l'administració? Amb il·lusió. Home, a veure, o sigui, a l'indigente la legislació vigente, no? Obres l'expedient i si no ha prescrit, adoptes les mesures de restauració. Quin és el problema? No? Ens hi hem trobat en algun cas, que tornar a la situació d'origen és un absurd, però aquest és un dels problemes que et plantegen els procediments de protecció de la legalitat. O sigui, hem tingut un cas similar, d'un edifici disconforme que es dona una llicència per ampliar-lo, per substituir-lo, no sé què, s'anul·la la llicència i el tribunal diu torni a la situació d'origen. M'està dient que reconstrueixi l'edifici disconforme? Doncs seria una mica el mateix. Com fas un canvi estructural? Mira, consell, multes coercitives i qui dia passa any empeny. I ja, diguem-ne, hi ha la possibilitat que es traspapeli l'expedient i prescrigui l'adopció de mesures de restauració, perquè clar, és que... No, és delicat, és molt delicat. No, i qui ho denuncia és un familiar que més treballa a l'Ajuntament. Mira, a totes les famílies passen coses que no... Jo us puc explicar una visita amb tota la cúpula d'urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona a la Sagrada Família quan no tenia llicència i quan vam sortir d'allà ningú va obrir un expedient, no? Era la seva obligació i no ho van fer. Vull dir, home, clar... Canviï d'Ajuntament. No, complicat, I una altra cosa. Si tenim un POUM on la regulació del que es pot fer amb els usos disconformes i fora d'ordenació és molt restrictiva, molt més del que diu ara la llei d'urbanisme, hauríem de modificar el POUM o apliquem directament les modificacions de la llei d'urbanisme? Jo... crec que s'han d'aplicar les modificacions de la llei d'urbanisme excepte amb allò en què la llei d'urbanisme es remet al planejament. És a dir, les condicions bàsiques. Perquè sí que és veritat, jo m'hi he trobat en moltes ocasions, et posen un règim de... passa més amb els disconformes que amb els fores d'ordenació, que dius, perdoni, això no és un disconforme, això és un fora d'ordenació o pitjor. I vostè això no pot fer-ho. Vostè pot definir condicions bàsiques, pot dir que no es pot ampliar el volum, que no es pot incrementar l'ocupació, això, aquestes coses pot dir-les. Però vostè el que no pot és definir un règim de disconformitat que en realitat no és un règim de disconformitat. I mira, fa, però molt poc, fa un mes, amb un ajuntament, amb una discussió sobre si una activitat molt important està o no en situació de disconformitat. I em diuen, bueno, sí, situació de disconformitat, però només pots fer aquelles obres obligades per la legislació sectorial. Home, perdona, no, això no és disconformitat, això és fora d'ordenació, no m'enganyis.
Vull dir que jo crec que ha de prevaldre la llei, excepte amb allò en què la llei es remet al planejament, que ho veureu ara amb la següent sessió, que és un dels temes realment complexos. Bé, a veure si no n'hi ha cap més en el xat. No. Ah, sí, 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 ostres. El xat s'ha reproduït. A veure. Es poden atorgar, les llegeixo, es poden atorgar llicències de parcel·lació o divisió horitzontal en edificacions fora d'ordenació? De parcel·lació, no. De divisió horitzontal, aquí diuen tampoc. La llei no ho prohibeix. La llei no ho prohibeix. El micro, sisplau. En disconforme, sí, no? Jo entenc que sí, que no, la llei no ho prohibeix. Sí, no, la llei no ho prohibeix. La llei no ho prohibeix. I en fora d'ordenació, jo, fins on jo sé llegir, tampoc. Però llicències de parcel·lació, no utilitzar una divisió horitzontal en disconformes. No, una construcció no es pot parcel·lar. No, no, sí. Un terreny. No, no, una parcel·la, una parcel·la. Una parcel·la? Però una parcel·la no pot ser disconforme. Per... Bueno, a veure, si... A veure, si dona lloc... No, una parcel·la que tingui un volum que sigui disconforme. Però què vol parcel·lar el terreny, però no el volum? Vol parcel·lar terreny, una part del terreny, no el volum. Si les parcel·les resultants són conformes al planejament... Són conformes al planejament. Jo no hi veig inconvenient. Una altra cosa és que la divisió, la parcel·lació, generi una situació de disconformitat. No, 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 no. Llavors, jo no hi veig inconvenient. La parcel·la té un volum que és disconforme, una construcció annexa, i com que en principi la disconformitat s'entén a la unitat predial, no? Jo no, però si dividim i queden dues parcel·les i compleixen amb els requisits... Si no s'agreuja la disconformitat... No, no s'agreuja. Jo crec que no ha d'haver-hi cap problema en poder parcel·lar. D'acord. A veure, una altra. Diu, si un municipi va amb cara, déu-n'hi-do, amb normes subsidiàries del 80... i no admet ser usos al sòl no urbanitzable, que en canvi sí que permet la llei, què preval? Home, acostuma a ser al revés. Acostuma a haver-hi planejaments que encara preveuen indústries amb no urbanitzable i habitatges, i la llei ho impedeix. Si és al revés, a veure, en principi s'ha de considerar, que entrem ara en un altre món, que és el del sòl no urbanitzable, s'ha de considerar que el sòl no urbanitzable el que regula són uns màxims d'usos permesos que el planejament pot legítimament restringir. Per tant, si és una norma més restrictiva, prevaldria la norma més restrictiva. I l'última. I aquesta ja l'hem contestat, però és la mateixa. Bé, molt bé, doncs, un plaer, com sempre, dona gust compartir amb gent que hi entén. Moltes gràcies. Continuem, diguéssim, amb aquesta sessió que ens hem repartit amb el Carles Pareja entre el fora d'ordenació i el disconforme. I aquesta segona part està dedicada a analitzar en detall quin és el règim pròpiament aplicable a les construccions i als usos disconformes. Respecte a l'estructura de la sessió, pel que fa a l'origen i l'evolució, jo entenc que, com que el Carles explicava quines són les diferències o quins són els criteris que determinen la diferència entre el règim de fora d'ordenació i el règim de disconforme, no cal que ens remuntem a l'origen. Teniu un esquema en la presentació una mica de quina ha estat l'evolució, en els termes més importants, de les lleis urbanístiques a partir de que l'any 84 s'inclou o s'incorpora aquesta modificació de diferenciar dos règims en funció del grau d'incompatibilitat amb les noves determinacions del planejament.
I passaríem, per tant, una mica a explicar quins són els antecedents del que hem d'explicar avui, que és aquest règim legal que està en el text refós de la Llei d'Urbanisme, que suposo que tots sabeu que ha estat objecte d'una reforma que va entrar en vigor l'1 de gener del 2022. És a dir, des del 2022, la regulació continguda en l'article 108 del text refós de la Llei d'Urbanisme és bastant diferent, sobretot pel que fa al disconforme, és bastant diferent respecte al text del 108 del text refós de la Llei d'Urbanisme. No vol dir que teòricament tinguem unes grans novetats, perquè, i ja començo una mica pel, no sé si pel final, el que fa aquesta reforma és incorporar, elevar de rang normatiu, la major part de la regulació que ja establia el reglament de la Llei d'Urbanisme. Teníem una regulació més esquemàtica, més de principis, en el 108 del text refós, que va ser desenvolupada l'any 2006 en el reglament de la Llei d'Urbanisme, preveient una sèrie de, podríem dir, matisos, precisions, aspectes de desenvolupament d'aquest 108. Com ara comentarem, en alguns punts la jurisprudència va considerar que no era un desenvolupament conforme al que es derivava del 108 i, per tant, d'alguna manera, ens trobem de nou amb una d'aquestes modificacions de la normativa urbanística que es fan per intentar superar una determinada línia jurisprudencial. Ara ho comentarem amb una mica més de detall, però hi ha alguna novetat en la nova redacció del 108, però sobretot el que trobem és una elevació de rang del que preveia el reglament de la Llei d'Urbanisme, ho hem passat directament a la llei, a una norma amb rang legal. És semblant al que es va fer en el seu moment amb els polígons de polígons. No sé si recordeu aquesta figura que permet que determinades infraestructures vagin a càrrec de diversos polígons i per tant es fa aquesta cosa que li diem el polígon de polígons. Això no estava previst a la llei, estava previst en el reglament. S'entenia que perquè, o sigui, que no era contradictori, sinó que era una precisió, un element que no estava contemplat a la llei, però que no era incompatible amb aquest. Com que algunes sentències van considerar que això no tenia empara legal, es va agafar el precepte del reglament de la Llei d'Urbanisme i es va incorporar en el text refós de la Llei d'Urbanisme. Aquí l'operació podríem dir que és una mica semblant. I anem a veure, per tant, quins són aquests aspectes de la línia jurisprudencial fins a la data, perquè ara us citaré algunes sentències relativament recents, del 2023 o del 2022, que evidentment, com que estan referint-se a supòsits de fet doncs de fa uns anys, continuen aplicant aquesta mateixa línia i veurem fins a quin punt aquesta línia jurisprudencial es matisa o es canvia, com se suposa que hauria de passar, diguéssim, amb la nova regulació amb rang de llei. A veure, la línia jurisprudencial general, i estic parlant sobretot fonamentalment del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, perquè els règims de disconformitat no són idèntics a les diverses comunitats autònomes i, per tant, els aspectes que puguin arribar al Tribunal Suprem sempre els hem de mirar amb la distància de comparar respecte a quin règim de disconformitat estem parlant. Hi ha comunitats autònomes que tenen règims que s'assemblen però que no són idèntics. Jo que sé, hi ha algunes comunitats autònomes, per exemple, que donen molta importància a si la disconformitat és en origen o és sobrevinguda respecte al règim que s'aplica. Cosa que entenc que el doctor Carles Pareja us ha explicat que en el nostre sistema, excepte en el no urbanitzable, això és indiferent. És a dir, el règim té a veure amb la situació de compatibilitat o no, major compatibilitat, incompatibilitat o no amb el planejament, però no a si hi havia una infracció en origen o la construcció ha esdevingut disconforme després per un canvi en el planejament. En canvi, hi ha legislacions autonòmiques que això és determinant de quin règim queda subjecte. Per tant, si la construcció es va fer legalment i després esdevé disconforme perquè canvia el planejament, el règim és més permissiu que si la disconformitat va ser en origen, és a dir, ja es va construir contravenir les determinacions vigents en aquell moment del planejament i això els posa pràcticament en una situació de fora d'ordenació. Aquí no s'ha optat per aquest model, suposo que ho heu comentat. Té avantatges i desavantatges. És cert que equipara coses que, si ens poséssim en plan justícies, diguéssim, són una mica diferents, que és el que el pobre ho ha fet tot bé i de cop li ve un planejament que li canvia el règim, amb el que directament ha comès una infracció.
És cert, però, que des del punt de vista jurídic ens ho simplifica una mica més. Perquè, clar, anar a determinar, sobretot respecte a construccions fetes fa molts anys, si en origen eren conformes o no eren conformes i si eren absolutament conformes amb tota la normativa de fa 100 anys, 80 anys, o seria francament complex. I, per tant, des d'un punt de vista de l'aplicació del règim, ho simplifica una mica. Bé, us deia, m'he perdut una mica, m'he desviat, que a la... La jurisprudència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que és a la que jo em referiré, ha fet una interpretació restrictiva, podríem dir, o molt ajustada a la lletra, del que són el règim de disconformitat. I hi ha una doctrina general, sobretot interpretant els dos conceptes d'obres possibles que s'esmenten o s'esmentaven només en origen en el 108, que són els conceptes de consolidació i rehabilitació, que és una doctrina que es repeteix a moltíssimes sentències, que en si mateixa no és qüestionable respecte a la consolidació, sí respecte una mica al concepte de rehabilitació, i que bàsicament quasi sempre aquestes sentències reprodueixen els mateixos paràgrafs. Són uns paràgrafs que es van repetint en moltes sentències. Insisteixen a que consolidar és donar fermesa i solidesa a alguna cosa ja existent, no reconfigurar. Fins aquí d'acord, consolidar és això, però en rehabilitar sí que pot haver la idea de reconfigurar. I aleshores diu que s'entén que la possibilitat de rehabilitació no és més que un mer ajust, com sempre ho ha estat, a la funció de consolidar. Aquí ja costa una mica més d'entendre perquè el concepte més general de rehabilitació doncs, permet redistribucions interiors, aspectes que, sense afectar evidentment a la volumetria ni als elements estructurals, però sí que poden comportar canvis que van més enllà del que és consolidar. I, a més d'això, insisteix, i amb això diguéssim que no podem estar, des del punt de vista gramatical, no podem estar en desacord, que en cap cas consolidar no és enderrocar i tornar a construir, encara que es construeixi exactament el mateix o encara que fins i tot es construeixin volums inferiors als preexistents. I no només volums, sinó que diu que en el moment que qualsevol element s'enderroca, encara que sigui un element parcial, sigui voluntàriament o fortuïtament, no hi ha possibilitat de reconstrucció. Ja anirem donant voltes. Aquest és un dels supòsits que jo suposo que molts dels vostres municipis us heu trobat, que de bona fe o de mala fe, a l'hora de fer la rehabilitació hi ha algun element estructural que realment està molt deteriorat, que està... i que el tècnic que porta a terme l'obra no és conscient de la rigidesa d'aquesta jurisprudència, fa una intervenció i direm, no, ara això ho substituïm, i de vegades passen coses, algú denuncia, i la jurisprudència del Tribunal Superior és, no es pot substituir. Si ha desaparegut, ja no es pot substituir. Bé, us faig aquesta introducció perquè una de les referències noves que trobem en el 108 té a veure amb un dels aspectes de substitució que sí que es permeten, encara que sigui d'una manera bastant limitada. A més, ens trobàvem en el 108 amb una remissió, aquest famós concepte, famós i maleït, diguéssim, de condicions bàsiques del nou planejament, que alguna vegada les sentències del Tribunal Superior havien equiparat amb condicions d'edificació. És a dir, i en la interpretació que havien fet algunes sentències, si les obres només es podien fer d'acord amb les condicions del nou planejament, no es podien fer. És a dir, o reduíem o identificàvem quines eren les bàsiques i quines eren les no bàsiques, o fins a quin punt eren determinant la disconformitat amb les bàsiques o no, o realment amb aquesta interpretació que alguna sentència del Tribunal Superior feia de dir condicions del nou planejament, traient una mica el concepte de bàsiques, doncs ens trobàvem en que realment, clar, si t'has d'adequar a les condicions bàsiques del nou planejament i per condicions bàsiques entens totes les condicions d'edificació aplicables, no hi ha règim de disconformitat. Aquestes sentències, que eren més puntuals, eren una mica excessives en aquesta interpretació. En tot cas, la jurisprudència, a més, com us podeu imaginar, és molt casuística, és a dir,
entendre a partir de la lectura de les sentències exactament per què en un cas es diu sí, sí, això es pot fer i en altres casos es diu no es pot fer, de vegades és francament difícil perquè compares i dius, home, jo de la poca informació que em dona la sentència no veig per què aquí sí i aquí no. Eh? I costava una mica. I després teníem, que això ja estava previst en el 108 originari, una, i continuem tenint, una habilitació, que més que una habilitació és un mandat al planejament perquè reguli les qüestions transitòries, que és un mandat majoritàriament, diguéssim, desatès. ¿Vale? La major part dels plans que regulen o que tenen disposicions transitòries tenen unes disposicions transitòries que reprodueixen el que diu la llei i el reglament, cosa que jo aquí ara ja faig una manifestació, no recomano mai reproduir els preceptes legals que te'ls canvien al cap de dos dies. Fes una remissió al precepte vigent o al que el substitueixi i punt. Però reproduir preceptes legals per mi és una mala tècnica normativa. Bé, en aquesta remissió el Tribunal Superior s'havia hagut de pronunciar sobre una qüestió que ara s'ha incorporat al text refós, que era la que era quin abast tenia aquesta habilitació al planejament per regular aquestes condicions bàsiques i la disconformitat amb les condicions i modular les obres possibles en funció d'aquestes condicions bàsiques. I concretament es va pronunciar en relació amb un POUM que establia una regulació a l'empara del que determinava el reglament de la llei d'urbanisme, i per tant deia, escolti'm, si la disconformitat és respecte al paràmetre d'alçada, si se supera l'alçada prevista amb més d'un X%, aleshores caldrà adequar l'edifici per poder fer obres de gran rehabilitació o per poder fer determinades obres. És a dir, regulava una mica el que ara veurem que permetia el reglament de la llei d'urbanisme i que ara s'ha incorporat al 108. Bé, aquesta sentència que us cito aquí, que ja tindreu temps de mirar, qüestiona aquesta possibilitat, el que passa que, com que aquí el que es discutia era és a dir, si el que havia de prevaldre era el text que havia aprovat l'Ajuntament o el que obligava a establir la Comissió d'Urbanisme, diguéssim que accepta la prescripció de la Comissió d'Urbanisme, tot i que ve a dir que no està d'acord amb aquella previsió. Perquè diu que amb aquesta regulació el que s'està fent és incidir en el concepte de les obres en volum disconforme, bueno, amb aquests sics, que jo, perdoneu-me, no sé si us toca llegir moltes sentències, però no sé per què posa sics tota l'estona, perquè el sic és quan l'expressió no es correspon realment al que hauria de dir. I aquí, obres en volum disconforme, no sé a què toca el sic, però bueno, és igual. Diu que aquesta regulació el que està fent és excloure del seu àmbit aquelles obres que estan clarament en situació de volum disconforme, no s'inclouran com a tals en raó que el seu grau de disconformitat, bé sigui en el paràmetre de profunditat, en ocupació, etc., no arribin a determinats percentatges. És a dir, ve a dir, aquesta sentència, que no està d'acord amb aquesta habilitació de modular el règim de la disconformitat. Per tant, qüestionava un altre element que ara veurem que s'ha incorporat en el 108 i que ja estava en el reglament de la llei d'urbanisme com a forma d'interpretar què era això de la remissió a les condicions bàsiques. Ara ho veurem amb més detall. Bé, amb tots aquests antecedents, com us comentava, d'alguna manera el que fa aquesta reforma que entra en vigor l'1 de gener del 2022 és incorporar bona part d'aquesta regulació reglamentària, bona part, no tot, al text refós de la llei d'urbanisme. Fonamentalment, en el 119 teníem tot aquest règim de les construccions disconformes en el seu apartat 2, que permetia tota una sèrie d'obres de consolidació i rehabilitació, com ja ho teníem, habilitant el planejament a limitar-les, però si no hi ha limitació per part del planejament, doncs s'entén que totes, i permetent que els plans urbanístics introduïssin matisacions, graduacions en el tipus d'obres possibles en funció de la incompatibilitat amb els paràmetres que determinessin, i també preveia la possibilitat de fer divisions en propietat horitzontal. Una altra cosa que també s'incorpora i que ara que em sembla que ja us deuen haver comentat és
el canvi de règim, podríem dir, quan el que determinaria la situació de fora d'ordenació és una afectació parcial a vialitat d'un edifici que no està inclòs aquests efectes ni en cap polígon d'actuació ni en cap sector de planejament. En aquests casos, això ho preveia el reglament de la llei d'urbanisme, aquesta idea de si estem en aquest supòsit, com que no hi ha una previsió d'execució d'aquesta cessió, sinó que això es produirà quan s'enderroqui l'immoble, en aquests casos se subjecten aquests immobles al règim de disconformitat en comptes de fora d'ordenació. Això que estava previst al reglament, una sentència del Tribunal Superior, aquesta que us cito aquí, ho va declarar contrari a la llei i, per tant, va declarar que no es podia considerar aplicable aquesta previsió reglamentària. Aquesta sentència, concretament, fa inaplicable... diu que suposa el virtut de principi de jerarquia normativa perquè entén que és contrari a la distinció entre fora d'ordenació i disconforme que feia el 108 del text refós, i diu, com que això és contrari a aquesta distinció, no està, entén ell, inclòs dintre de la facultat de desenvolupament o de concreció del reglament, i declara inaplicable el 119-1D, que per remissió permet obres de consolidació i rehabilitació en una edificació en situació de fora d'ordenació com... es considera que és l'afectació parcial a vialitat. Bé, què s'ha fet? Doncs incorporar aquesta previsió en el 108. I després també, aquí us anuncio, ara anirem detall per detall, s'inclou també una referència expressa a un aspecte que no quedava gens clar amb la regulació anterior, que era la possibilitat de preveure ampliacions de volum en disconformes. Anem a veure... aquí teníeu alguns aspectes generals del règim de disconformitat o dels règims generals de disconformitat i anem a veure quin és pròpiament aquesta regulació del règim aplicable a les construccions. Començant per les construccions, després veurem quin és el règim aplicable als usos disconformes. Sempre partint que és una mica complex de vegades perquè ens trobem en situacions mixtes, però que conceptualment una cosa és que la construcció estigui en situació de disconformitat, mentre que l'ús pot ser conforme o disconforme, i l'altra cosa és que l'ús sigui disconforme. Podem tenir variacions amb aquests elements. Podem tenir una construcció disconforme amb un ús disconforme, una construcció conforme amb un ús disconforme, o al revés. Doncs podem trobar supòsits d'aquests tipus. Bé, el nou apartat 4 de l'article 108, nou des de fa ja un any i alguna cosa, preveu en primer lloc la possibilitat de fer, no la possibilitat, sinó que en principi s'hi han d'autoritzar obres de consolidació i rehabilitació. Fixeu-vos que aquí la literalitat de la norma diu si han d'autoritzar obres de consolidació i obres de rehabilitació sempre que el planejament urbanístic no les limiti. Per tant, com que abans es deia es poden, aquí ja es clarifica una cosa. El planejament té la capacitat de limitar-les, però si no hi ha una regulació específica del planejament que les limiti, s'hi han d'autoritzar aquestes obres. Un altre tema és la interpretació, en cada cas, de si estem dintre d'aquest concepte o no estem dintre d'aquest concepte. Perdoneu, que torno. I a més, es diu expressament a la llei que aquestes obres de rehabilitació inclouen la gran rehabilitació, com ja preveia el reglament de la llei d'urbanisme. No s'incorpora a la llei la definició de què són obres de gran rehabilitació. Per tant, hem de continuar remetent-nos al 119.3 del reglament, que és el que ens defineix aquestes obres de gran rehabilitació. Aquestes obres inclouen les actuacions globals en tot l'edifici que, a més, comportin increment de volum o de sostre, increment del nombre de departaments o unitats funcionals, redistribució general d'espais o canvi de l'ús principal de l'edifici, però partim sempre del primer concepte, actuació global en tot l'edifici. Primer supòsit. Segon supòsit, substitució de l'edifici encara que es mantingui la façana o algun altre element estructural. Aquest és el concepte de gran rehabilitació que per mi és més difícil d'encaixar amb el concepte de rehabilitació en termes generals i sobretot amb el concepte de rehabilitació de la jurisprudència.
Aquí ja és una opinió personal, jo crec que no seria desproporcionat que els plans limitessin aquest tipus d'intervenció i de possibilitat a béns que tinguessin determinats valors patrimonials o culturals i que aleshores estigués justificat aquest manteniment de la possibilitat de rehabilitar una cosa que en realitat mantens la façana. Per mantenir, moltes vegades això es fa perquè, doncs perquè segurament la resta de l'edifici, bueno, en alguns casos per qüestions tècniques, etcètera, doncs no es pot mantenir i reutilitzar d'una manera adequada els estàndards actuals. Aleshores, jo crec que aquest és el supòsit que segurament té més sentit que els plans entrin a regular en quins casos aquest tipus de gran rehabilitació seria possible i en quins casos no. I per tant comportaria la necessitat de mantenir la façana, adequar la resta de l'edifici a la normativa vigent. I l'apartat C, que sens dubte és el més complicat d'aplicar, que és l'execució simultània successiva d'altres obres de reforma de rehabilitació que tinguin un cost igual o superior al 50% del valor d'una construcció de nova planta de característiques similars i amb el mateix sostre que l'edificació existent. A veure, aquest és un supòsit una mica perquè no... Bueno, jo crec que és un supòsit pensat perquè no es faci trampa, diguéssim, i que t'escapoleixis del concepte de gran rehabilitació com a actuació global fent-ho a trossos. ¿Vale? Però clar, l'aplicació d'aquest supòsit, en particular quan estem parlant d'edificis ja dividits en propietat horitzontal, és francament complexa. És a dir, té dret, els drets dels propietaris estan en funció de qui sigui el primer o l'últim? Com nassos s'aplica això? És bastant complicat. Està passant... L'aplicació d'aquesta complicació s'està produint en altres àmbits, com en el cas de Barcelona, per a l'aplicació de la reserva del 30%, perquè en aquell cas encara més, no? Perquè tu arribes al cinquè que fa obres i et diuen no, s'ha de destinar el 30% de l'edifici a habitatge de protecció pública i tu que ets el propietari d'un pis dius i jo com vol que ho faci? Vull dir... En tot cas, és complex aquest supòsit, eh? I per tant, entenc que es vulgui evitar la trampa que es pot aplicar utilitzant l'apartat A, però potser hauríem de filar més prim i, a banda d'aplicar-ho clarament a les propietats verticals, intentar definir que aquestes obres que sumen no siguin obres, per exemple, de redistribució interior d'espais, sinó que siguin obres que tinguin a veure amb el que s'entén a l'apartat A, és a dir, una actuació global, una actuació que com a mínim afecta determinats elements comuns, etcètera, perquè és que si no, la veritat, és complex. I després l'altra cosa que també penso que s'hauria de fer, que crec que en altres casos s'ha fet, és intentar limitar el temps de còmput d'això. És a dir, per computar aquest 50%, en quin termini anem sumant? Des de que es va començar a fer la primera obra en aquell edifici? Vull dir, se suposa que aquí s'estaria fent trampa si aquestes obres a trossos es produeixen en un interval temporal més o menys proper. Vull dir, si això ho estan fent en 3 o 4 anys, ara un obret, ara un altre obret, que es fa, vull dir que no ens enganyem, que això es fa, però ara un obret, ara un altre obret, etc., sí que veus que en realitat és una actuació global encoberta. Però si m'estàs parlant d'edificis doncs, que tenen 100 anys i comences a comptar des de la primera obra, això ja no té massa sentit des del meu punt de vista, com per limitar aquest tipus d'obres. Bé, en principi, per tant, aquestes obres de gran rehabilitació són possibles en els edificis disconformes i li toca al planejament establir amb quines limitacions. Que pot fer-ho, Vull dir, pot decidir, escolti'm, no, les d'enderrocament total només amb manteniment de façana només seran possibles en aquests edificis amb aquest grau de protecció, per exemple, si tinc catàleg de protecció al patrimoni. No? Aquestes altres, en aquests casos sí, en aquests casos no. Aquí entrarem, quan els plans realment es posin a regular això, que fins ara insisteixo que molt poc s'han atrevit, entrarem en una altra discussió jurídica, que és el problema, com sempre, del principi d'igualtat. És a dir, això ha d'obeir a criteris que atenguin a les circumstàncies de cada cas, però que no poden ser tu sí, tu no, sinó que ha d'haver-hi com una regla general que tingui sentit i que ho justifiqui. M'explico? Perquè si no ens podem trobar que algú impugna aquests règims considerant que, bueno, que aquí hi ha com règims específics en funció d'edificis concrets i per tant s'han de buscar una mica criteris generals a l'hora de fer aquesta regulació. Bé,
Com intervé el planejament regulant aquest aspecte? Doncs en els mateixos termes que ja preveia el 119. És a dir, el que diu el 108.4c ara és que el que s'ha de fer és regular en quins supòsits el grau de disconformitat amb els següents paràmetres que cita a continuació, ocupació, profunditat edificable, alçada màxima o edificabilitat màxima, comporta vulneració de les condicions bàsiques. Per tant, primer, d'alguna manera ja ha concretat quins paràmetres són els que d'entrada normativament es consideren que són condicions bàsiques. Però és que a més el que ens diu és que aquí no és sí o no, és a dir, infringeixes aquest paràmetre, ja no pots fer l'obra de rehabilitació, no l'infringeixes, pots fer-ho, sinó que tens la capacitat de, en funció del grau de disconformitat, dir si permets l'obra o no permets l'obra. És a dir, un planejament pot ser més restrictiu i dir no, jo si infringeix aquest paràmetre en el que sigui, en el percentatge que sigui, ja no deixaré fer aquest tipus d'obra. Però es pot ser més flexible i dir, si incompleix el paràmetre d'alçada màxima per sobre del 30% de l'alçada fixada normativament, aleshores no es pot fer l'obra tal de rehabilitació, totes o algunes, si no s'adequa a l'edifici. Per tant, la idea aquí és paràmetres, aquests paràmetres i grau de disconformitat amb aquests paràmetres. I aquí són els dos elements amb els que pot jugar el planejament per definir el règim transitori. D'acord? Em podeu interrompre, eh? Vale? Per tant, tenim un concepte de condicions bàsiques ja predeterminat en la norma legal, que es refereix a aquests, home, evidentment són els més importants, i després aquesta capacitat que, insisteixo, mentre no s'exerciti aquesta possibilitat, comporta que aquestes obres es poden fer. Al marge d'aquesta regulació, el 108.4 també incorpora que s'hi han d'autoritzar, fixeu-vos que tornem a estar amb el s'hi han d'autoritzar, les obres d'increment del volum o del sostre construït d'acord amb els nous paràmetres reguladors del planejament urbanístic sempre que no comportin un major grau de disconformitat. A mi em xoca que per fer... És un problema de tècnica normativa, que perquè el planejament pugui limitar les obres de gran rehabilitació... I aquí sembla que no es diu expressament que pugui limitar les ampliacions de volum. Tindria més sentit que el planejament també estigués habilitat per regular les dues coses. És a dir, si jo puc permetre ampliacions de volum, si en determinades qualificacions doncs, només s'està vulnerant, ja que sé, la separació a llindar i només s'està vulnerant un 10%, vale? Però, clar... potser també s'hauria hagut de reconèixer de forma expressa la capacitat del planejament per determinar que quan la vulneració de condicions bàsiques és molt important, jo crec que es pot entendre que hi és aquesta habilitació, és a dir, si el planejament està habilitat per limitar les obres de rehabilitació, quan es donen determinades incompatibilitats amb les condicions bàsiques, per mi, per lògica, també ho hauria d'estar per limitar les ampliacions de volum. Però és una deducció, és una interpretació sistemàtica de la norma. No ho tenim dit expressament. Vale? No està dit expressament. I també s'estableix que s'hi han d'autoritzar els increments d'habitatges o establiments sempre d'acord amb les determinacions del planejament urbanístic sobre densitat o nombre màxim d'habitatges o d'establiments aplicables als municipis disconformes. Per tant, aquí també tenim una habilitació implícita, si voleu, al planejament. Abans en el reglament no deia això. I aquí suposo que alguns sou de l'Ajuntament de Barcelona. No, no sé si hi ha algú. Això s'ha plantejat, és un tema bastant d'actualitat a Barcelona, bastant d'actualitat, ja feia un temps que hi havia com una, no sé si és una circular interna d'interpretativa. El tema és... quan tu apliques els criteris de nombre màxim d'establiments o d'habitatges, què apliques? Si tu tens un paràmetre per a la nova ordenació residencial de X nombre
un habitatge per tants metres quadrats de sostre, això, si tu tens un edifici disconforme, li apliques el sostre que té l'edifici disconforme o el sostre que hauria de tenir d'acord amb el planejament. Vale? En molts municipis, durant bastant de temps, s'ha aplicat en el sostre construït. S'aplicava respecte a l'edifici que existia en el sostre construït. A Barcelona s'està aplicant respecte al sostre que hauria de tenir aquell edifici d'acord amb el planejament vigent, és a dir, sense comptar tot aquell excés d'edificabilitat que pugui tenir l'edifici. El nombre d'habitatges pot ser substancialment menor. ¿Vale? Aquí està habilitant expressament perquè en el planejament tinguem una ràtio o un nombre d'habitatges per les noves edificacions, que sigui el que sigui, però que el propi planejament també prevegi regles a aplicar en els edificis disconformes, en un sentit o en un altre, i que estableixi una regla d'aquest tipus, de dir, no, si l'edifici és disconforme, aquesta ràtio, si és que tenim la densitat fixada en funció del sostre, dels metres de sostre, doncs en els edificis disconformes només s'aplica respecte al sostre construït, o només s'aplica respecte al sostre que no superi en un tant per cent el que jo m'invento, diguéssim, el sostre que hauria de tenir d'acord amb el planejament actualment vigent. Per tant, aquí sí que tenim aquesta habilitació en el planejament, més implícita que en el cas de les obres de rehabilitació que hem vist abans, però que permet que sigui el planejament una mica qui moduli aquesta situació. Per altra banda, en l'article 108.4 bis, que evidentment, com ja indica aquesta denominació del bis i el ter, que ara en tenim per tot arreu en el text refós, és una incorporació nova també derivada d'aquesta reforma que va entrar en vigor el 2022, s'ha previst el següent, que en aquestes construccions, tant a les de fora d'ordenació com a les que tenen volum disconforme, també s'hi han d'autoritzar les obres necessàries per enretirar elements perillosos per a la salut pública i substituir-los per altres de condicions funcionals similars. I quan si es tracta d'una construcció fora d'ordenació, això no comportarà increment de valor. Tots teniu clar que estem parlant de les retirades de les uralites en general. Amb la jurisprudència que hem comentat del Tribunal Superior de Justícia, tu no podies enretirar, desmuntar un sostre d'uralita per posar-la una altra amb normes o amb els requeriments actuals, perquè teòricament estaves fent desaparèixer ja un element i no el podies substituir, és a dir, la idea de substitució estava prohibida d'acord amb aquesta jurisprudència. Per tant, aquesta referència expressa en la llei era important perquè molts de vosaltres, dels tècnics i dels propietaris, estaven d'acord en què era bo que es procedís a la substitució d'aquest tipus d'elements, però quan estàvem parlant d'edificacions fora d'ordenació o de règim en situació de disconformitat, sorgia el dubte jurídic que et podies trobar en problemes si autoritzaves una cosa d'aquest tipus o si la feies en qualsevol cas i algú denunciava aquesta substitució. Perquè hi ha algunes sentències que parlen expressament de la substitució de cobertes, concretament en aquest cas evidentment hi havia més elements, perquè aquí a la coberta no només es canvia de forma, sinó que a més s'amplia i hi ha més elements. Però la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya 428 del 2023, que és de 9 de febrer del 2023, insisteixo, en un cas en què s'havien fet més coses de les que estem parlant, però considera que evidentment la substitució d'una coberta, que en aquest cas havien canviat una coberta inclinada per una coberta plana, no entra dintre de les possibilitats de consolidació i rehabilitació dels volums disconformes i, per tant, diu que la coberta no es pot refer, com que no es pot refer s'ha d'enderrocar la coberta i com que s'ha d'enderrocar la coberta, el volum que hi ha sota de la coberta no pot continuar sense coberta i s'ha d'enderrocar tot. Vull dir que aquesta previsió expressa és important. A banda del tema dels tancaments aquests amb asbestos i tot això, hem de veure si, això ho sabreu millor vosaltres, si poden haver-hi altres casos. Jo entenc que si haguessin dit seguretat, aquí només es fa referència al concepte d'elements perillosos per a la salut pública. Clar, de vegades, tècnicament, molts ajuntaments es plantegeu el dubte de dir però és que jo aquí tinc un element estructural que està malament, i que el més lògic és que això, per un tema de seguretat i tal,
he de permetre la seva substitució, bueno, té sentit que permeti la seva substitució. Sí, però jurídicament és una mica complicat perquè el règim de fora d'ordenació i de disconformitat, més el de fora d'ordenació que el de disconformitat, al final, per què s'estableix? S'estableix, ara anava a dir una paraulota, o sigui, s'estableix per obstaculitzar el manteniment de l'edificació. Aleshores, bueno, entenent perfectament que dius, bueno, sí, però si això és un disconforme, que no s'executa, o sigui, que l'actuació no està en cap polígon, no està en res, vull dir, quin sentit té que jo faci tirar tot l'edifici perquè té una viga en mal estat o no li permeti la reparació? Bueno, estem sempre en aquest equilibri entre el manteniment de les construccions, etc., i la no afectació al dret de propietat en accés, amb que al final aquests règims per què estan? Doncs estan per intentar aconseguir que a la curta o a la llarga les construccions s'adecuin al planejament. Evidentment, aquí jo crec que la major flexibilitat respon també a un canvi de cultura urbanística. Se suposa que vivim en una cultura molt més procliu a la reutilització, al manteniment del patrimoni edificat, a la reutilització de tot aquest patrimoni i, per tant, en què té més sentit que el règim de disconformitat sigui més flexible. Això és així. I des d'aquest punt de vista, per mi, té bastanta lògica aquesta major flexibilitat en aquest règim. Però, en tot cas, sempre estem... A veure, la nostra legislació podria dir que els disconformes, o sigui que els disconformes sobrevinguts, per exemple, doncs que no els hi passa res, que poden fer el que vulguin. Seria una opció normativa. La disconformitat sobrevinguda, bueno, com que ja va passar, doncs aquí no passa res. Jo després he posat que el planejament preveu uns paràmetres diferents dels que té aquest edifici, però ja s'aplicaran si algun dia cau l'edifici per causes naturals o perquè ve un promotor que li interessa tirar-lo a terra i tornar-lo a fer. No estem en aquest punt, estem en un punt intermig en què, per això a mi em sembla correcta aquesta regulació dels graus de disconformitat, en què jo crec que té sentit que quan la disconformitat és com molt bèstia, com molt incompatible amb els paràmetres, no només que s'apliquen a aquell edifici, sinó que normalment s'apliquen a un entorn urbà, que aleshores sí que sigui més restrictiu amb les actuacions possibles, però que en canvi en altres casos doncs, potser no tant. No? I això és el que s'ha de valorar i no és fàcil a l'hora de regular aquests règims transitoris en el planejament. D'acord? Bé, us deia, ho dic perquè aquest precepte ens està emparant, jo entenc, aquesta substitució d'aquest tipus de teulades o d'elements que puguin haver-hi amb aquest tipus de material, no crec que ens estigui emparant això de la substitució d'una viga o d'un element estructural, tot i que bueno, hem d'intentar, en els casos que considerem que és lògic i que té sentit, doncs que es plantegi més aviat com una reparació d'aquell element que no pas com una substitució in totum. ¿Vale? Digues. No, no hi ha flecos, vull dir, no hi ha cap... Tu vols dir que es limiti aquesta possibilitat quan l'ús que s'està donant aquella construcció tampoc és conforme? Clar. És que en principi els usos ara ho veurem, però és que l'ús sigui disconforme, la regulació separa construccions i usos, vale? I en principi no ho vincula. O sigui que l'ús disconforme, a més, la regulació general, ara ho veurem, és que permet el manteniment de l'ús disconforme també, mentre no es declari l'ús pròpiament fora d'ordenació. Per tant, si es permet el manteniment de l'ús disconforme, el fet de que et permetin fer aquest tipus de substitucions no entra en contradicció amb el règim general dels usos disconformes. Només ho tindries en el cas de que l'ús, que és molt més
no sé si n'heu parlat, però que és una situació que es dona molt poques vegades, realment hagis d'entendre que està en situació de fora d'ordenació. Però si és disconforme, el règim dels usos disconformes permet el manteniment dels usos disconformes. Per tant, clar, no tindria massa sentit que vinculessis això amb una desaparició de l'ús disconforme si el règim general permet el seu manteniment. M'explico? Sí que determina els paràmetres de disconformitat. S'entén que llavors t'has de remetre als paràmetres urbanístics que determina el planejament, quan no parla de percentatge. Sí, sí, si no parla de percentatge, clar, s'hauria de veure com està redactat concretament aquella disposició transitòria. Però si no parla de percentatge i diu que no es podran fer obres de rehabilitació si es vulnera el paràmetre de tal, vol dir que el grau de disconformitat que estableix aquella disposició transitòria és zero, és a dir, no permet cap grau de disconformitat, és zero. Ara tindrem tot un període en què evidentment el problema serà, bueno, el problema o no problema, diguéssim, serà establir si les disposicions transitòries que tenen aquells plans urbanístics s'adequen o no s'adequen a aquest règim i cap alguna interpretació d'aquell règim transitori compatible, entenent això, entenent, escolti'm, aquells règims transitoris que el que feien era reproduir una regulació que deien que si es vulnera aquest paràmetre, aquest paràmetre i aquest paràmetre no es poden fer obres de rehabilitació, està dient que no es poden fer, en cap cas. Jo soc molt pesada amb això, però jo crec que seria important donar-hi una volta, sobretot perquè moltes d'aquestes disposicions no només parlen d'aquests tres paràmetres, sinó que parlen de les condicions d'edificació. I aquí s'està limitant els paràmetres concrets, la vulneració dels quals podria comportar la limitació d'obres de rehabilitació. Bé, no sé quina hora és. Quines altres actuacions es poden fer en construccions disconformes? En aquestes construccions es poden implantar els usos i les activitats conformes amb el nou planejament. És a dir, poden haver-hi en aquestes construccions disconformes, si es demana la implantació d'un ús que és conforme amb el planejament, doncs es pot autoritzar. I així ho preveu. A veure què... Ara no sé on ho tinc. No sé on ho tinc. Bé, és igual. És a dir, no és només que et permetin mantenir el continent, sinó que, evidentment, es permet a la normativa que aquest continent tingui una funció. I, per tant, sempre que l'ús que es vulgui implantar sigui un ús conforme amb el nou planejament, doncs es permet la seva implantació. Digues. No, jo entenc que a la part que és disconforme és on t'està dient que es poden implantar aquests usos. Sí, sí, sempre que l'ús sigui conforme. En aquella part no és conforme. En aquella part no és conforme. Vale, vale, vols dir, perquè... Esclar, és que el que no és conforme és la construcció. Però com que ha de ser un espai lliure... Sí, sí, sí. Sí, sí, ja t'entenc. Vols dir que d'alguna manera, disculpeu, d'alguna manera on no es permet la construcció no es permet l'ús vinculat a la construcció. Sí, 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 ja t'entenc. Sí, tens raó, es pot anar per aquesta via, però aleshores mai es podrien permetre usos. O sigui, aquesta norma quin sentit tindria, aleshores? Què?
però... La disconformitat és de l'edifici o només d'aquella part? Que... Sí, sí, el de la unitat predial és un drama. Però, a veure, disculpa, eh? Clar, perquè estem molt acostumats a aquesta idea en planta, però en alçada és que és el mateix, no? Si tu, per sobre dels 12 metres d'alçada, no permets un ús, perquè no permets, o sigui, ha de passar l'aire, diguéssim, estaríem igual. Vale. Entenc el que tu planteges, eh? Però jo aquesta interpretació ens porta a la conclusió que aquest precepte no s'aplica. No, perquè en alçada també tampoc pots fer un ús residencial més enllà dels 12 metres d'alçada. Igual que no el pots fer més enllà dels 12 de profunditat, no el pots fer més enllà dels 12 d'alçada. Sí. Sí. L'edifici disconforme, sí, permet inventar un ús en una part que sigui conforme. Sí. Del total. Sí, però jo el que t'estic dient és que no, tampoc tinc clar que no puguis autoritzar aquests usos en la part disconforme. La meva interpretació segurament arribarà al Tribunal Superior i em traurà la raó, vull dir que tampoc no vull... És que aquest precepte legal que hem incorporat ara, si no permetem això, no s'aplica mai. Què significa que tu pots... que vull mirar una cosa, perquè vull mirar... Un segon, eh? Que volia mirar... Ai, és que no... He tret el... Que tenia el comparatiu del... El comparatiu de la redacció del precepte. M'explico? És a dir... Quan diem que en una construcció disconforme es pot autoritzar la implantació d'usos conformes, si tu entens que en les parts disconformes de l'edifici no es pot... No, pot si l'ús no és conforme. L'ús en si separa l'ús de la construcció. Si estem en un ús residencial... L'ús és conforme, em dirà, sí, però a l'interior d'illa no és conforme. Bueno, el que no és conforme és una construcció, però la construcció ja existeix. No acabarem mai amb els disconformes, sempre tindrem dubtes. Espera, no, és que vull veure si en aquest cas la literalitat és si han d'autoritzar o no i si habilita una mica... T'he posat ara el... Bueno, ara no trobo. Algú té el 108 aquí? El text concret? És que tinc el... No sé. No, si aquí ja ho he trobat. És que no sé per què no s'ha transcrit aquest apartat. A veure... Estem aquí. Apartat B. Si han d'autoritzar els usos i les activitats que siguin conformes amb el nou planejament. Estem partint? Amb un edifici disconforme. Clar, tu em dius, vale, però això ho podem interpretar que en les parts de l'edifici que no són disconformes. Jo no ho comparteixo. Sí, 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 sí. Sí. Jo no veig que la llei t'obligui a discriminar. Jo no veig que la llei t'obligui a discriminar, t'està parlant de les construccions disconformes, sense dir en la part o no. Que en els casos d'una disconformitat molt clara o que potser la implantació d'aquell ús pugui tenir aleshores altres problemes tècnics que sempre podràs aplicar, de que l'activitat en si mateixa tingui uns requeriments, jo què sé, de separació a altres activitats o coses d'aquestes, puguis aleshores limitar-ho, no et dic que no. Però jo crec que això et permet o t'obliga a autoritzar-ho.
t'obliga a autoritzar-ho. Sí, sí, no, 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 no. Si lliguem que per ser conforme s'ha de fer amb un continent que és conforme, aleshores aquest precepte... Sí, no, però el que tu m'estàs dient ho estàs lligant a que la part de la construcció dins de l'interior d'illa no és conforme. Clar, aquí la remissió és el... el... Sí. Sí. És que jo crec que aquí la possibilitat de limitar l'ús d'habitatge estarà vinculada a les condicions específiques de l'ús d'habitatge. És a dir, si tu tens una regulació com la del PGM, que l'ús d'habitatge que dona a l'interior d'illa ha de tenir una separació de no sé quantos, ha de tenir una sèrie de condicions, no li donaràs, però si no... Ja entenc, eh? En cada cas es poden donar situacions que dius no, no té sentit que jo autoritzi això aquí. No, no, no us dic que no, eh? Però que com a... com a punt de partida, per mi, la llei, com que t'està parlant del que pots fer en els disconformes, ja dona per fet que ho fas en peces, en volums, que no estan respectant el planejament, perquè si no, no serien disconformes. El volum és disconforme, està clar. Sí, sí, sí. Però l'ús, si posa en aquest volum, ha de ser conforme. No. Pot no ser conforme. Però no. És que l'ús, per mi, remet als usos admesos en aquella qualificació en termes generals, no en el lloc concret on tu el poses. M'explico? A la zona, clar. Per mi la referència d'entrada és aquesta. Insisteixo que ens podem trobar en supòsits en què això no toqui. Jo sé que hi ha interpretacions en sentits diversos. Però si jo vinculo sempre, és a dir, la teva interpretació jo l'entenc i pot estar molt justificada en molts casos, però aleshores jo aquest argument el tinc sempre en qualsevol construcció disconforme, jo tinc l'element que l'ús allà no està admès, en aquell tros no està admès. Aleshores tu dius, jo entenc que per tant això només serveix per matisar el principi d'unitat predial. La teva interpretació és aquesta previsió legal només serveix per matisar el principi d'unitat predial i, per tant, per dir en aquelles parts de l'edifici que estan conformes, diguéssim, sí que puc admetre usos. Jo no crec que quedi clar que la llei estigui permetent aquesta interpretació tan limitativa. El que estic dient, si igual d'aquí 3 anys vinc i us dic el Tribunal Superior ha dit que tenies raó. Vale? No ho descarto, no ho descarto gens, perquè evidentment és un tema que... Digues. Sí, ho sé, ja m'ha tocat alguna vegada oposar-m'hi o no oposar-m'hi. Bueno, és que teòricament han dit... Jo hauria de repetir la pregunta. Bueno, quan acabis jo la repeteixo, perquè han dit que a partir de la una... Però el que jo dic sí que ho senten, no? Sí. És el més important. És broma. Ara repetiré el que pregunti. Bueno, suposo que més o menys s'ha entès que estàvem parlant del tema aquest de com vincules la conformitat de l'ús al fet de que s'emplaci en un lloc en què allà aquell ús, teòricament, el planejament no el vol, diguéssim. Eh? Però bueno, no el vol per mi perquè el que no vol està lligat a l'edificació. Digues. Sí, és el que jo dic, que d'alguna manera queda sense contingut aquesta previsió. Sí.
queda buida de contingut. Bé, bueno, per als que esteu a casa, s'està plantejant una mica que aquesta interpretació de, en relació amb l'ús i a la situació a la que s'arriba, si es pretén que entendre que en les parts disconformes dels edificis els usos també no es poden admetre en la mesura que allà no s'ha previst que s'hi faci aquell ús i que, per tant, estaríem sempre exigint, diguéssim, que els usos només es poguessin implantar en tot allò que es conforma. Per tant, només serviria per això, per matisar el principi d'unitat predial. Digues. Bueno, ara s'ha plantejat que no seria el mateix el manteniment d'un ús preexistent en el volum disconforme que la implantació d'un nou ús en aquest volum disconforme. Jo us entenc, o sigui, entenc aquesta diferència de dir una cosa és que jo ja tenia l'habitatge i aquí segueix i una altra cosa és que no hi era aquest tipus d'ús i ara s'implanta. No us dic que no, però pel mateix motiu a tothom li sembla molt evident en el cas de l'habitatge, però si et demanen un ús comercial o no sé què, aleshores li dius que no, perquè aquella part... No és, o sigui, l'ús d'habitatge és el que ens fa més mal a l'hora d'autoritzar de nou aquestes coses. No, bueno, és un tema, no se sap per què, però és així, diguéssim. És el que ens costa més. En canvi, hi ha altres usos d'activitat econòmica que en realitat, des del punt de vista conceptual, és el mateix, estan ocupant una part que no, en la que allà en el planejament no preveu que s'hi puguin fer i aquí no ho veiem tan clar. Potser no hagués estat malament que s'habilités també a una certa matisació a través del planejament de la utilització d'aquests volums. Però si és radical, si la idea, la interpretació que fem d'aquest precepte és radical, de dir no, jo entenc que aquest volum, com que està en un àmbit en què aquí no es preveia aquest ús perquè l'ús que es preveu és d'espai lliure, doncs aleshores ni el d'habitatge ni cap altre. Aleshores és cap. I aleshores, si és cap, ja és aquest precepte no s'utilitza. Només s'utilitza, pel que dèiem, per autoritzar a la resta de l'edifici a la part que es conforma. És a dir, per trencar el principi d'unitat predial que ens porta a contaminar tot, que és un principi d'unitat predial que, a més, jo crec que aquest sí que és una altra de les assignatures pendents que ens hi hauríem de posar, perquè, bueno, com ara no hi he entrat amb això, però suposo que sabeu que més o menys a les sentències venen a dir que només es trenca aquest principi d'unitat predial quan hi ha uns volums estructuralment independents. Si no, és tot un. Bueno, jo crec que podríem matisar-ho una mica millor, sobretot amb edificacions, amb propietat horitzontal, etc. Crec que s'hauria de poder filar una mica més prim, perquè si no hi ha situacions d'aquestes una mica estranyes. Sí, sí. Jo m'hi he trobat més d'una vegada amb aquesta interpretació, però insisteixo que entenc molt en determinats usos, per tant estaria bé, bueno, que ho provin els plans, a veure si s'impugna o no, que potser amb determinats usos o potser establint, jo què sé, l'ús d'habitatge, si s'implanta en una construcció disconforme, haurà de complir aquest requisit, aquest requisit i aquest requisit. Per tant, si no compleix tots aquests requisits, ja no... Ja tens uns elements addicionals una mica per valorar sí o no, però insisteixo, pel mateix argument que no ens sembla acceptable la implantació d'un nou ús d'habitatge, no ens hauria de semblar acceptable la implantació de cap ús. Vale? Digues. Sí, sí. Sí, sí. Jo crec que... Vaja, jo és que és el que diu la llei i és el que ja deia el reglament, O sigui, respecte als usos... Clar. A veure, des del moment en què partim, que en el cas dels disconformes, per un principi de proporcionalitat, del digue-li tot el que vulguis, no exigim l'enderrocament d'aquella part, se suposa que no és que vulguem mantenir allà aquell tros buit, sinó que permetem la seva continuïtat i la seva funcionalitat, en principi. I, per tant, és que ho diu així, si han d'autoritzar els canvis d'ús. El que passa és que, evidentment, sempre l'ús que permeti la zona. La meva idea
Aquí la, jo partiria com a regla general de l'ús que permet la zona. D'acord? Finalment, ja ho hem comentat, l'altra actuació que es permet és l'increment del nombre d'habitatges o d'establiments. Ja hem comentat que aquí també és important les regles específiques transitòries que pugui establir el planejament per determinar com apliquem uns paràmetres que tenim previstos perquè són noves construccions amb unes edificacions que són disconformes. Com fem aquesta aplicació si no volem que sigui una aplicació automàtica i sobretot respecte a quin sostre l'apliquem si estem parlant d'un paràmetre d'aquest tipus o si són altres tipus de paràmetres, com l'apliquem a aquestes situacions. Els usos, és a dir, fins ara hem parlat del continent, que bueno, ja veiem que hi ha un punt en què ens que vinculem molt el continent amb el contingut, però fins ara estàvem parlant del continent. Podem tenir una edificació plenament conforme amb un ús disconforme, on s'hi està desenvolupant un ús disconforme. I el règim dels usos, doncs, parteix, en tots els casos, del manteniment dels usos preexistents. El món de l'espai natural ho deixo pel final. El Carles us ha explicat quan estan fora d'ordenació i quan estan en disconforme, no? Els usos, d'acord? Bé, aleshores, en el cas de mera disconformitat de l'ús, és a dir, no és un ús que s'ha declarat expressament compatible ni s'ha previst el seu cessament ni no sé què, no sé quantos, els usos preexistents es poden mantenir i poden ser objecte de canvis de titularitat. Estem parlant de que l'ús és el que no és conforme amb el planejament, Doncs aquell ús es pot mantenir i es pot canviar. I dius, i podrem implantar nous usos? Sí, els nous conformes amb el planejament, sí. Perquè aquí no estem parlant de si el continent és o no conforme. Si és conforme, podrem, i si no és conforme, jo crec que també podrem. Vale? Què? No. Sí, si és disconforme, o sigui, mentre una edificació disconforme, l'edificació, mentre no es tiri la normativa, jo entenc que el que li vol donar és utilitat. Que la jurisprudència històrica del Tribunal Suprem, de dir, escolti'm, vale, una cosa és que el nou planejament estableixi noves regles i una altra és que mentre aquestes noves regles no s'executen, no s'apliquen, no s'ha de destruir la utilitat o la funcionalitat d'això que tenim. Insisteixo, aquí a nosaltres ens condicionen moltes coses. Això que estem parlant, aquesta flexibilitat, doncs segurament costa més, com us deia abans, quan l'edifici en origen s'ha fet en infracció. O sigui, és una cosa que, encara que no la tinguem escrita, costa més d'acceptar. De dir, home, ho han fet en infracció urbanística des de l'inici i ara resulta que no els hi passa res i poden continuar aquí, poden fer usos, etc. Sí. Però aquí ja entraríem en la discussió de fins a quin punt s'exerceixen les potestats de disciplina urbanística o no s'exerceixen o són difícils d'exercir, etcètera, etcètera. I, sobretot per mi, mentre no tinguem aquesta distinció, penseu que, evidentment que tenim molts disconformes en origen, però tenim moltíssims més que són sobrevinguts. Moltíssims més que són sobrevinguts. I que, per tant, bueno, sempre estem en aquest equilibri. Digues. Per tant, allà
Sí, bueno, els que esteu a casa, el vostre company planteja que perquè realment tingui sentit la diferenciació entre fora d'ordenació i disconforme respecte als usos, és lògic que els usos permesos en els disconformes doncs, siguin més que els que es poden autoritzar en el fora d'ordenació. I insisteixo, la lògica és aquesta. Jo també, és cert que en la mesura que vas flexibilitzant, t'allunyes de l'objectiu de destruir allò. Sí, jo no ho dubto, per això sempre estem... en la mesura que ho fas més flexible, l'objectiu final, que és aconseguir que les edificacions s'assemblin al que hem dibuixat, es va allunyant, no ho dubto. Aquí és un equilibri normatiu en què jo penso que el planejament hi té molt a dir, però és molt complicat. Perquè jo crec que si hi ha teixits urbans que tenen un nivell de qualitat, de funcionalitat, de no sé què, que s'entén que majoritàriament té sentit que es mantinguin, penso que té lògica que se sigui més flexible, i si hi ha teixits urbans que majoritàriament, des d'un punt de vista urbanístic, estaria bé que realment s'aconseguís més clarament la transformació, s'hauria de ser potser una mica més restrictiu, però tot això a través del que ens permet el planejament en la regulació transitòria, per mi. Digues. O sigui, deixar sense efectes aquesta previsió. Podries limitar-ho en relació amb les condicions bàsiques concretes que t'ha previst en el disconforme. És a dir, jo sí que entenc que en principi un planejament podria dir que si s'incompleixen aquests paràmetres que hem citat que preveu el 108, encara que la infracció sigui d'un 0,1%, el que passa és que per mi, si t'ho impugnen, hi hauria camp per una discussió, perquè clar, al final és deixar sense efectes aquesta previsió. I l'altra cosa és que amb el règim de... Estic d'acord amb tu, però amb el règim de fora d'ordenació que hem tingut fins ara, aquí jo conec afectacions de vial de fa 2 segles, i tampoc s'ha aconseguit que es facin. O sigui, tampoc s'ha aconseguit. Perquè normalment s'han aconseguit els que tenien condicions diferencials d'edificació o alguna cosa d'aquest tipus, però bueno, quan entres pel carrer Aragó a Barcelona i veus aquelles cantonades o s'expropien o mai de la vida es tiraran a terra perquè queda un trianglet edificable. D'acord. Sí, sí, això estem d'acord. I potser algun dia revisarem totes aquestes coses. Perdona, li dono amb ell? Sí, el punt diu que una situació com aquesta està en fora d'ordenació i limita tot. Amb aquesta modificació de la llei d'urbanisme hauríem de ficar un punt, encara que el punt digui això és un fora d'ordenació i... Em pregunta la vostra companya si en el POUM està previst expressament que els edificis afectats parcialment per vialitat estan en situació de fora d'ordenació, si amb la nova regulació de la llei això d'alguna manera s'entén derogat implícitament o s'entén com una restricció addicional que imposa el POUM. A veure, jo la definició, o sigui, si el POUM el que diu és que en aquest supòsit s'està fora d'ordenació, això és contradictori amb el que s'acaba de dir. Per mi ja la contradicció és molt clara. Un altre tema és que modifiquis aquesta regulació del POUM intentant aplicar-li en aquestes situacions el règim més restrictiu dels disconformes. Però per mi és una contradicció. Després hi ha altres coses a regular en un POUM. Què vol dir afectació parcial a la vialitat? Vol dir un 10% de l'edifici? Vol dir un 60%? Jo crec que aquí sí que hi ha camp. O jo m'atreviria aquí a entrar-hi. És a dir, per mi això té sentit amb els casos d'una afectació realment com a mínim inferior al 50 o fins i tot jo us diria menys. Aquí sí que pot haver-hi una valoració en aquest sentit, però a través, o sigui, és cert que aquesta renovació del 108 obliga una mica a mirar-se les normes que teniu i a veure si cal una modificació en aquest sentit i una adaptació. A data d'avui ho hauria d'afectar com fora d'ordenació.
No, a data d'avui no. A data d'avui hi ha una derogació implícita d'aquesta previsió del POUM per part del... És la meva opinió, eh? Per part d'aquesta previsió. Un altre tema és que tu puguis refer en aquesta... Perquè, insisteixo, perquè a mi si em diguessis, poso un altre supòsit, el POUM em diu, té una regulació específica per als casos d'edificis parcialment afectats a vialitat que va més enllà, és a dir, que és més restrictiva que el disconforme perquè ja es va preveure no sé què o no sé quantos, et diria, home, mirem-ho, perquè potser no hi ha aquesta contradicció tan clara. Però si a la declaració del POUM és, en aquests casos això està fora d'ordenació, això és contradictori amb el que s'ha dit ara la llei. M'explico? Un altre tema és, després, el marge que pugui tenir el POUM per concretar el règim aplicable. Tu tenies una altra pregunta? Sí, sí, no. Com renuncies? El vostre company planteja, en aquests casos de l'afectació parcial a la vialitat, que d'acord amb la nova regulació de la llei el règim aplicable és del disconforme, si cabria demanar la renúncia de valor i com controles això, o si a través d'un mer comunicat doncs poden implantar una activitat d'habitatge d'ús turístic o de la que sigui. A veure, potser sí que aquesta incorporació a la llei s'ha fet sense regular determinades conseqüències, perquè, primer punt, si estàs en el règim de disconformitat, jo crec que no hi ha renúncia. Els disconformes, quan autoritzem els usos, no podem exigir renúncia. Aleshores, potser sí que hagués estat bo que la incorporació d'aquest supòsit als efectes de que mentre no se substitueix l'edifici es puguin fer determinades obres o implantar determinats usos, s'hagués fet, però, amb el requisit o amb el condicionament d'haver-la de renunciar a l'increment de valor. Jo amb això sí que comparteixo que potser hagués estat més equilibrat. De dir, escolti'm, vostè pot fer obres, jo no li condemno a xapar aquí. Vostè pot fer obres o pot implantar usos. Ara, em renuncia al valor. Perquè, clar, el que diu, si no m'equivoco, si ho estic dient bé, el que diu expressament és que s'equipara o se li aplica el règim de disconformitat, i en el règim de disconformitat no hi ha renúncia. A veure, això és una altra cosa. Primer punt. Al dir que se li aplica el règim de disconformitat es genera aquest dubte, no? Vosaltres dieu, podríem entendre que se li aplica el règim pel que fa a les obres, però que com que està en situació de fora d'ordenació jo sí que li puc exigir la renúncia. Pot donar lloc a discussió, eh? Perquè el règim de disconformitat no comporta renúncia. Però, bueno, és una interpretació possible, d'acord? No, no, per les obres i pels usos. Sí. Bueno, a veure, per les obres i la implantació d'usos, sí, sí. Sí, sí. A veure, la remissió és aquesta. Perdoneu. On està aquí? Ai, ara no ho trobo. L'altra cosa que tu deies, com ho... Si arribéssim a la conclusió que podem exigir la renúncia, això com es fa, com s'articula? A veure, tot i que la implantació de l'ús sigui per comunicació, jo entenc que en la presentació de la comunicació, vaja, a mi ja m'ha passat això, malgrat ser per comunicació,
l'Ajuntament diu, escolti, aquesta comunicació no té efectes si vostè no em presenta la renúncia. Perquè la possibilitat d'implantar... O sigui, si arribéssim a la conclusió que podem exigir la renúncia... ¿vale? Un moment, que... Se li aplica el règim que estableix l'apartat 4. Clar, en el règim de l'apartat 4, vosaltres hi veieu que per autoritzar els usos, les construccions, etc., calgui renúncia? Sí. Sí. Sí, però a mi sí l'apartat 4. A veure... Podem discutir molt, però si a mi l'apartat 4 em diu que en aquell edifici disconforme s'hi han d'autoritzar determinades obres o determinades construccions i no em condiciona aquesta obligació d'autorització a res més, jo estic entenent que en aquest règim no s'exigeix la renúncia. Compartint amb vosaltres que potser hauria estat més equilibrat dient pot fer vostè tot això, però renunciant. Sí, sí, però que se li aplica un règim jurídic. No, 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 clar, si és que és aquest el tema, evidentment. Per això dic que a mi em sembla raonable que s'hagués exigit la renúncia. Jo li deixo fer totes les obres i li deixo implantar els usos com el règim de fora de disconformitat, però vostè té la renúncia. Jo el que us dic és que jo no tinc tan clar que aquesta exigència de renúncia es derivi de la lletra de la regulació. Perquè... Em sembla bé, jo em veuria amb cor de discutir-ho. Perquè no diu, se li aplica el règim d'obres però em renuncia a l'increment de valor. No, home, només aquest, eh? Només aquest, hi ha molts fores d'ordenació. Jo crec que això dona per discutir. És obvi. O sigui, el règim del disconforme i el de fora d'ordenació, a banda de pel tipus d'obres, també es distingeix per si has de renunciar o no has de renunciar. I per tant, hi caben les dues interpretacions. Em sembla, insisteixo que des d'un punt de vista de fons, si em pregunteu la meva opinió, a mi em sembla bé que en aquest cas hi hagués la renúncia. Vale? No m'estic oposant de fons a que això estigui justificat, que tingui un sentit. Però amb la lletra, tal com està, dius, bueno, sí, es pot interpretar això o es pot interpretar de dir no, vostè queda equiparat al règim d'un disconforme, si jo quedo equiparat al règim d'un disconforme, clar, vosaltres dieu, com que és el règim de l'apartat 4, bueno, el de l'apartat 4 a mi no em diu si aquesta autorització té condicions, no té condicions, etc. Normalment, quan estem parlant de la intervenció en l'activitat dels privats, quan no es diu si hi ha condicions, és que no n'hi ha. Aquest és el principi general jurídic. Però està bé la interpretació que dieu, quan que comença dient si la construcció està fora d'ordenació, jo interpreto que per tot allò que no diu el 4, es pot exigir. Perdona, que acabo. Amb el tema de la forma, és a dir, si la implantació d'aquell ús és amb comunicació prèvia, el que s'ha d'estar és una mica atent i aleshores les comunicacions prèvies, l'Ajuntament continua conservant totes les facultats d'exigir el que es derivi de la normativa i per tant de dir, escolti, aquesta comunicació no la tindrem per efectuada i per tant no l'habilita vostè a fer això fins que no presenti la renúncia. I de fet a mi això m'ha passat, perquè això m'ha passat amb un fora d'ordenació, també pots fer obres o coses que estan subjectes només a comunicació. Vull dir que a mi amb un fora d'ordenació, bueno, o amb un que l'Ajuntament interpreta que és fora d'ordenació, ho estem discutint, però hem fet una obra a través de comunicació i l'Ajuntament, el que passa que s'ha d'estar atent, ens ha contestat al cap d'un temps, també us ho dic, quan ja estava feta l'obra, ens ha contestat dient que la comunicació no l'entenia vàlida ni que per tant tenia els efectes d'habilitar per l'execució de l'obra si no es presentava la renúncia.
Vale? Vull dir que des del punt de vista del procediment s'ha de fer així, no hi ha un altre. Eh? Digues. Amb aquesta interpretació que esteu fent de dir, vale, li aplico pel que fa al tipus d'obres, li aplico l'apartat 4, però per la resta, sí, bueno, i usos, però per la resta jo el continuo considerant un fora d'ordenació i per tant continuo anant en tots els casos a la llicència d'usos provisionals. És cert que, a veure, la regulació és la que és i deixa oberta aquesta discussió. Per mi, no tinc clar si la voluntat era equiparar-ho tot amb un disconforme, cosa que no em semblaria lògica pel que fa a la renúncia, amb això ho comparteixo amb vosaltres, però clar, si aleshores una cosa que és una mera comunicació te n'has d'anar amb una llicència d'usos provisionals, realment... Sí, sí, a veure, a mi m'han acceptat la comunicació prèvia sense llicència d'ús provisional en un fora d'ordenació, no per una cosa... Ara, eren obres de reparació i manteniment. Clar. Un altre tema és que s'hagués d'abordar també una mica el tema de la llicència d'usos i obres provisionals, fins a quin punt les que són de manteniment o reparació han d'anar per aquest règim o es tracta de la nova implantació d'usos o de les obres a partir d'una determinada consistència o condició, perquè és que si no, realment, tu no estàs fent res de nou en allà i, per tant, si no estàs fent res de nou, estàs mantenint l'ús i estàs fent una obra de mera intervenció en el que ja tens, diguéssim, de reparació del que sigui, la veritat és que per mi és desmesurat el tema de la llicència d'usos provisionals. D'obres provisionals. Quan estem parlant, insisteixo, d'una edificació ja existent, no de la implantació d'una nova, d'un nou ús o d'aquest tipus. Eh? Però bueno, sí, sí, veig que estarem molt entretinguts amb aquestes situacions de les afectacions parcials. Bueno, acabem, perquè quina hora és? Ui, sí. A veure... A banda d'aquest tema que ha sorgit aquí en el debat respecte a si és l'aplicació in totum del règim de disconformitat en els casos d'afectació parcial a la vialitat o és l'aplicació només del règim d'obres i usos, però en canvi per a la resta tot va exactament igual que anava abans. Altres aspectes, diguéssim, que d'alguna manera queden pendents. Un que suposo que el Carles Pareja ja us n'ha parlat, que és el règim aplicable a les construccions existents en sectors i polígons, bueno, en sectors de planejament. A mi, en el cas de polígons, crec que està clar que es pot aplicar, com que ja tens l'ordenació, es pot aplicar la regla per determinar si estan subjectes a cessió, expropiació, etc. En el cas de sectors, i jo què sé... És a dir, ja sé que hi ha plans, molts plans generals, bueno, en concret hi ha alguns redactors de plans generals que tenen com un model i que equiparen aquest supòsit al supòsit de fora d'ordenació i tot està fora d'ordenació i tot no s'hi pot fer res, diguéssim. Jo no tinc clar que això es derivi tan clarament de la lletra de la distinció, de la lletra de la regulació legal respecte a la distinció entre fora d'ordenació i disconformes. Més aviat semblaria que la regla de la que heu parlat, insisteixo, amb el Carles Pareja, és si es donen aquestes circumstàncies fora d'ordenació, si no es donen disconforme, i el problema és que en el sector, si no tenim ordenació detallada, no sabem. Per tant, no podem afirmar si estem...
en alguns casos tenim els sectors i tenim algun sistema ja determinat amb caràcter vinculant, i per tant sí que ho sabem, no? Però en la resta de l'àmbit que no tinguem ja qualificat el sòl amb caràcter vinculant per algun tipus de sistema, que és el que haurien de fer els plans en els sectors només, no haurien de dibuixar altres cosetes, perquè la distinció no ens serveix una mica per saber on estem. I els espais naturals, amb aquesta, a veure, una novetat d'aquest 108, que això no sortia ni en el 108 anterior ni en el 119 del reglament, és aquesta tota l'estona d'accepten els espais naturals, accepten els espais naturals. ¿Vale? A veure, respecte a les construccions, es pot arribar raonablement a la conclusió, es podria arribar a la conclusió que amb aquesta excepció implícitament ens està remetent a que les construccions, quan estan les construccions disconformes, si estan en espais naturals no són disconformes, estan en fora d'ordenació sempre. Però, home, s'hagués pogut dir expressament, perquè... Espereu. Aquí... Sempre, o sigui, quan regula les construccions de l'apartat 4, ens diu aquest és el règim, però sempre que no estiguin situades en espais naturals protegits. Allò ho vam posar. Cas en el qual s'aplicarà el règim de fora d'ordenació. Però bueno, aquí encara, diguéssim, que sense haver de fer una interpretació massa absurda, pots arribar a la conclusió de dir, bueno, com que en tenim dos de règims, diguéssim, i pot tenir sentit que estiguin més limitades les obres a fer en construccions disconformes en espais naturals. Jo aventuro aquesta conclusió, ¿vale? Però quan arribo als usos, sincerament, no sé què dir-vos. És a dir, quan arribo al règim pròpiament dels usos disconformes, és a dir, d'un ús que el planejament no t'ha declarat de forma expressa com a incompatible, ni ha previst el seu cessament, ni les mesures vinculades a aquest cessament, aleshores aquí tornem a tenir els usos preexistents a un nou planejament urbanístic es poden mantenir sempre que no estiguin situats en espais naturals protegits. I si ho estan? Que no estem mantenint els usos des de temps... Sincerament, no sé què dir-vos. O sigui, aquí sí que no se m'acudeix quin règim alternatiu, perquè m'està dient que ja no respecte a nous usos, si es poden autoritzar nous o no... No, no, no. Sembla que no es poden mantenir. Però clar, això és una revolució. És una revolució. A veure, sí, estic convençuda que tenim usos disconformes en espais naturals protegits. A punta pala, què està dient? Que des de l'entrada en vigor d'aquesta llei hem d'anar allà a tancar aquests usos? No, aquí no veig, diguéssim, quin règim alternatiu aplicar, perquè ja no és que m'estigui dient que se li aplica pel que fa als usos el règim del fora d'ordenació, que també té les seves regles. No, no, és que m'està dient, sembla que no es poden mantenir. O sigui, que com si per llei els declarés ja incompatibles. Però clar, ni la llei ha previst cap mesura, ni ha previst com s'ha de portar a terme això, ni com s'ha d'executar, si és això el que està dient. Per tant, a mi aquí crec que la regulació ha deixat un... Pel que fa als usos, insisteixo, pel que fa a les construccions, jo crec que la conseqüència natural de tal com està regulat és que li hem d'aplicar el règim de fora d'ordenació. Però en el cas dels usos, bueno, com que no crec que us poseu ara a anar tancant els usos que tingueu en espais naturals, suposo que anirem a la interpretació de considerar que també se li aplica el règim dels provisionals i segurament no autoritzar cap provisional entenent que no, bueno, no sé, que ni que renunciïn a tot no tenen sentit, perquè tampoc és massa lògic que autoritzis segons quins provisionals en un no urbanitzable, si està en un espai natural protegit. Vull dir que aquí crec que sí, això hauria merescut explicar-nos de forma explícita quin és el règim que se li aplica als usos disconformes en els espais naturals. Si és que tenien tan clar que el règim havia de ser diferent del que tenim fins ara. Fins ara, en el no urbanitzable, els usos també es podien mantenir, encara que fossin disconformes. I si els vols fer cessar, doncs ho has de preveure de forma expressa. I preveure les mesures corresponents. Per tant, no tinc us plantejo el dubte, però no sé què dir-vos respecte pròpiament al que és el règim dels usos. D'acord? Bé,
No sé si algú de casa que no ha pogut intervenir vol fer alguna pregunta. Jo aquí no veig cap pregunta nova. Algú d'aquí de la sala? Digues. Sí. Perdoneu. Sí. Hola. Sí. Com a jurista i exemple pràctic, el concepte de legalment o no legalment implantat, val? Perquè després té transcendència en el reglament de la legalitat urbanística, etc, etc. I té transcendència també en si és fora d'ordenació o no. Sí, si puc consolidar o no puc consolidar. Jo tinc entès que si un fora d'ordenació serà si legalment si està il·legalment implantat i s'ha prescrit una acció de restitució. Seria un volum disconforme si legalment està implantat, però si està il·legalment implantat i no s'ha prescrit ordre de restitució, què tenim aquí? Un estat del limbo. M'explico? Perdona, perdona, si s'ha implantat il·legalment, sí, i no ha prescrit. I s'ha prescrit una acció de restitució. Si s'ha implantat, per tant, il·legalment i ha, sí, prescrit, és un fora d'ordenació. No, en el no urbanitzable m'estàs parlant. Sí, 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 sí. No, i si s'ha prescrit un ordre de restitució. Vale? Però el dubte és, tu trobes una construcció, ja no dic habitatge o no, en sòl no urbanitzable, per tu quan està legalment implantat o no? Parlem de municipis petits, parlem de sòl no urbanitzable, els arxius de les llicències d'obres a vegades et trobes amb un parell d'anys sense històric. El cadastre hi ha casos... No, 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 entenc perfectament el que planteges, perquè per això jo he dit que a mi l'opció de la legislació autonòmica catalana de no establir el règim en funció de la legalitat o il·legalitat en origen em sembla bé, perquè l'altra opció és un drama. O com a mínim hauríem de tenir una solució legal explícita en dir, escolti'm, tot el que és anterior, jo què sé, al 56, que ja sé que no et solucionaria, alguns, perquè hi ha molts ajuntaments que tampoc tenen arxiu després del 56, o tot el que és anterior al primer instrument de planejament general del municipi, es considera legalment implantat. Com a mínim tenir alguna regla subsidiària a la normativa que ens donés una certa confortabilitat a l'hora de decidir això. Jo saps per on vaig? Vaig a habitatges en 60, 70... Vale? És que no sé on agafar-me a vegades. No? Escriptura... Bueno, entenc que pots fer una escriptura d'obra nova antiga d'aquestes i em pots presentar una escriptura sí, sí, legalment implantada. L'escriptura no avala la legalitat de la implantació, val? Això està clar. I quin històric vas a buscar? A veure, jo crec que obligats a fer una interpretació sense tenir una normativa que ens ajudi, per mi el criteri de si són anteriors o no al primer instrument de planejament general és un bon criteri. Escolti'm, jo no puc fer arqueologia jurídica del que passava en molts municipis abans del primer instrument de planejament general, perquè és que segurament no hi havia normes. És que no, en qualsevol cas no serien il·legalment, serien alegalment implantats, clar, però no, clar, il·legalment. I aquest criteri sí, el que no sé si et salvarà en tots els casos, perquè clar, et pots trobar que existint un primer instrument, que ara que fos bastant bàsic, yeah, durant molts anys es van seguint fent coses amb aquesta, bueno, amb aquesta sensació de que es podien fer. No? I després t'introdueix una altra discussió. Pot ser que tu arribis a la conclusió, si tens un arxiu fantàstic i el trobes i no s'ha perdut tot i tot això, que ja són unes hipòtesis molt, molt hipotètiques, sense llicència. Però això determina... O sigui, sí que és cert que pots considerar que s'ha implantat il·legalment perquè en aquell moment ja s'exigia llicència, però igual era legalitzable en aquell moment. Perquè, clar, les edificacions unifamiliars en el no urbanitzable, abans del 2002, si complien determinades condicions, era possible utilitzar-les. Per tant, jo utilitzaria... Però insisteixo, no tinc una base legal, eh? Sí, sí, sí. És una mica per aplicar el sentit comú. El tema del primer instrument de planejament... I el tema una mica de valorar si la major part de condicions, que més o menys els joves no, potser no, però els d'una certa edat ens la sabem, que hi havia per a l'edificació d'unifamiliars en no urbanitzable amb anterioritat, creus que es compleixen, és a dir, no, i a partir d'aquí doncs, entendre
que no, com a mínim no tens acreditat que estigui il·legalment implantat. Correcte, això és per omissió, pràcticament, que ho estàs fent. Però és una interpretació, eh? Ja. O sigui, no us ho prengueu com... Però és increïble perquè la senyalització del municipi et posa masia a Papito i el cadastre no apareix. El planejament nou del 2013 sí que apareix un rectangle, però no em diguis què és. I per tant, doncs, és això, el instrument... A veure, bona part d'aquestes coses entenc que se solucionen a través del catàleg. De masies? Sí. Ah, no hi apareix. I tampoc apareix un inventari d'altres masies o construccions en solament. Bueno, en el tema de masies i cases rurals, ja sé que és un rotllo, eh? I que em direu, bueno, és que fer aquest tipus de modificacions no és fàcil ni és senzill perquè obres la caixa dels trons, però sabeu que aquí també s'han produït successives modificacions en un sentit extensiu dels immobles que es poden incloure en els catàlegs de masies, que cada cop hem anat posant més coses, els municipis que teniu catàlegs dels inicials, en què serà molt restrictiu i havia de ser una masia allò amb la tipologia, allò de l'anunci de Casa Tarradellas i tot això, diguéssim, ara hi ha marc per intentar incloure altres construccions. Sí, i aleshores amb això... Potser part d'aquests problemes, diguéssim, ja queden reconduïts. Entenc que, com no és obligatori... Doncs no, clar, no és obligatori. Ara seria un instrument fantàstic, no? Un inventari del que no és catàleg de masies, doncs, és que si no quedes al limbo, quedes al limbo. La teva opció, per tant, seria si és un habitatge posterior o per anterior... Per mi, el meu criteri a l'hora d'interpretar és dir, escolti'm, si aquest és un habitatge anterior al primer instrument de planejament general, jo... he de presumir o puc presumir que no hi ha hagut una infracció, una il·legalitat a l'hora d'implantar aquell habitatge, però és molt presumir, eh? Diguéssim. I la segona és, bueno, a més, allò no està en un nucli, no constitueix nucli de població, no es va posar a menys de tants metres de cap altre, bueno, utilitzar una mica aquests que eren els criteris per a poder autoritzar les edificacions unifamiliars. Té una finca, ara no me'n recordo quan era, no sé si era el doble de la unitat mínima de conreu, és a dir, si està en una finca amb una superfície, que era el que també exigia el decret legislatiu del 90, bueno, i a partir d'aquí, i no em consta que en cap moment s'obrís cap tipus d'expedient ni de procediment de protecció de la legalitat respecte a aquest immoble, per tant, jo arribo a aquesta conclusió. Aquesta és una opció, eh? Es pot anar per la via contrària de dir ell m'ha d'acreditar que ho va fer amb llicència, si no m'aporta la llicència jo presumeixo que està il·legalment implantat. A mi, si estem parlant d'edificacions d'aquesta època, em sembla posar tothom en una situació complexa. Per tant, si està legalment implantada, ja ho tenim, o més o menys ja ho tenim, ja sorgim. Quan entens que aquesta, si està il·legalment implantada, arribes a aquesta conclusió, ho consideres un fora d'ordenació? Sí, és el que diu la norma. Per tant... Règim de fora d'ordenació, en no urbanitzable. És el que diu el 7, no? El 187. Per tant, si és un fora d'ordenació, hauries d'iniciar algun tràmit d'una acció de restitució? No. No? No, perquè ja ha prescrit. El deixes allà? Per tant, és un objecte... Bueno, ja ha prescrit si és de quan prescrivia. Vale, per si tant... Si és de quan prescrivia. Per tant, la conseqüència... O si està en un sòl no urbanitzable ordinari, perquè no prescriuen el de protecció especial. Vale. Clar, per tant... És que, però a veure, si estem parlant, si estem en aquests casos del primer instrument d'ordenació general, etcètera, etcètera, jo pressuposo que estem en el marc normatiu en què prescrivien les infraccions. Per tant, il·legalment implantat, entenem que és fora d'ordenació, pots fer obres que no permetin la consolidació. Vale? Per tant, simple reparació, que és la que hem dit al principi. Sí, reparació, vale? manteniment. Sí. Cosa difícil, bueno, difícil a tot arreu, però en el sòl no urbanitzable encara més de controlar, no? Vale. Sí. El règim de fora d'ordenació. Digues. Ah, espera, que et pots donar el micròfon, que així sentiran des de casa. Seguint una mica la línia del que ell deia, en àmbit de l'àrea metropolitana, quin és l'instrument, la figura de planejament general que s'haurien d'aplicar? El pla comarcal o el PGM? Ah, per pensar el primer instrument? Sí, perquè... Bueno. És que, a veure, que m'ho estic inventant, eh? No, és igual. Tampoc em demaneu tanta concreció, que jo no sé si això m'ho comprarà no, algú o no. Nosaltres tenim un cas damunt de la taula en què hem fet arqueologia. Vale. Aleshores, sí, inicialment estaven en un sòl no urbanitzable, hi havia una construcció, el PGM seguia en sòl no urbanitzable,
hi havia aquesta construcció, però teòricament a sobre si va ampliar el volum, però és que a posteriori va haver una modificació teòricament amb un objectiu que el va passar a ser un 15. Val? I clar, teòricament, o sigui... El pla comarcal, jo el conec poc, el pla comarcal, sóc gran però no tant, però... O sigui, l'edificació en origen hauríem de pensar que està legalment implantada. El cas que després s'han fet moltes intervencions que es podrien considerar il·legals. Bueno, és que estan demanant a sobre una divisió horitzontal, saps? Ja. O sigui, si no hi ha com 5 o 6 habitatges, no n'hi ha cap. I està en un àmbit de protecció especial, eh? En el nou ara ja no, perquè hi ha una figura a posteriori que per objectiu no li hauria de tocar o qualificar, però la va ficar en un 15. Ja. Conservació. A veure, jo si hi ha un pla comarcal miraria fins a quin punt realment el pla comarcal ho permetia o no ho permetia. O sigui, el pla comarcal permetia una edificació unifamiliar, val? Amb una certa superfície, que se suposa que, o podem donar per entès que bueno, estava legalment implantat. Val? I vull dir que era unifamiliar i tot plegat. Clar, després en PGM, no, ara no recordo la transitòria del PGM, eh? Vull dir, però arriba un moment en què ens trobem que comencen a construir, val? I que a sobre hi ha una figura de planejament que reconeix que allò és un... Perdona una cosa, però no acabo d'entendre una cosa. Bueno, clar, perquè ells demanen la divisió en propietat horitzontal i s'apliquen, diguéssim, el criteri d'un habitatge cada X metres quadrats de quina zona. Perquè, clar, jo m'he trobat alguna vegada amb això i en el no urbanitzable és complicat perquè no tens un criteri de densitat aplicable al no urbanitzable. Per tant, aquesta és l'arma que té l'Ajuntament per dir-li no, perdoni, jo a vostè no li puc autoritzar aquesta divisió en propietat horitzontal perquè jo no tinc un criteri de densitat aplicable a construccions en sòl no urbanitzable. El meu criteri és aplicable a aquesta zona urbana, aquesta zona urbana i aquesta zona urbana. Si jo no el tinc, parteixo de que és unifamiliar. Per mi, la sortida... A veure, ara me'n vaig per una altra banda, eh? Però de vegades s'ha de buscar la manera. Una cosa és una divisió en propietat horitzontal amb un disconforme en zona urbana que està en una zona que tindrà un paràmetre de densitat, però és que clar, si en el no urbanitzable no tens un paràmetre de densitat, el teu argument és dir, escolti, jo no tinc un paràmetre de densitat, si no el tinc, parteixo de que el que es pot fer en el no urbanitzable són unifamiliars, excepte que el tingui de forma expressa, no sé, jo ho veig així. Però estic parlant sense conèixer a fons el supòsit. Eh? Però bueno, a el que anava en origen, eh? Sí. O sigui, consideraries que hauríem d'anar al pla comarcal? No, jo considero que per a major seguretat jurídica, a l'hora de denegar-li alguna llicència, si tu pots mirar tot, vas més tranquil, diguéssim. No, clar, jo el pla comarcal no sé fins a quin punt era un pla molt de directives o de directrius més que del que entenem ara per qualificació de sòl i regulació molt estricta pel que jo he vist del pla comarcal. Clar, també et costa arribar a la conclusió de si una edificació concreta era conforme o disconforme amb el pla comarcal. Tinc la sensació, pel que jo, el poc que conec del pla comarcal. El que passa és que quan més arguments t'ho donis, si la resolució final és de denegació, doncs millor, diguéssim, no? Però tampoc sé si el pla comarcal et donarà cap pista ni en sentit positiu ni en sentit negatiu, també t'ho dic. Em faig pesat amb l'anterior pregunta, però has dit si realment els usos que estan fora d'ordenació hem d'actuar jurídicament, no sé com li dius un ordre de restitució o no sé com li dius, en les construccions que se pressuposen que són habitatge i li donem un fora d'ordenació com a etiqueta, m'has dit que bueno, estan allà, però no hauríem de fer la mateixa ordre de restitució que pretenem fer pels usos fora d'ordenació del sòl no urbanitzable, per exemple? M'explico? No. A veure, abans... jo el que he dit és, parlava dels espais naturals. A veure, fins ara, en la regulació transitòria de la llei, però sobretot del reglament, els usos disconformes en sòl no urbanitzable es podien mantenir i les transitòries del reglament de la llei d'urbanisme així ho diu. Aquests usos es mantenen perquè és el règim de tota la vida, tant del fora d'ordenació com del disconforme, que és que els usos... perdoneu, dels usos disconformes, i en tot cas, perquè l'ús sigui fora d'ordenació, té uns requeriments que si no tens un pla que et diu
aquest ús el considero incompatible i preveig aquestes mesures de cessament i l'execució es farà d'aquesta manera i en aquests anys aquests usos han de cessar i no tens la normativa per acabar amb ells, diguéssim, en la realitat de la vida. Jo el que comentava en relació amb la regulació que ha quedat ara del 108 és que ens exclou els espais naturals d'aquesta previsió de manteniment dels usos preexistents disconformes, però no els tenim en fora d'ordenació perquè no compleixen, no tenim un planejament que ens ha dit que són... Aleshores, què hauríem de fer? Home, per mi, potser el primer que hauríem de fer és que hauríem de modificar, perquè evidentment això no hi ha una obligació legal de fer-ho, no l'han establert, hauríem de modificar el planejament urbanístic en relació amb això per determinar quins són els usos que han de cessar, com i quan. Però no m'encaixa això el que jo us estic dient. O sigui, el que jo us estic dient és que no veig quin és el règim dels usos en el no urbanitzable i en els espais naturals d'acord amb aquesta regulació. No l'entenc. No us sé donar una resposta, és que no l'entenc. Com a mínim, els haurem de considerar fora d'ordenació, però és que tal com estan dient, o sigui, el precepte que estem dient els exclou fins i tot el règim del fora d'ordenació, perquè si no es poden mantenir, doncs... Ara, és dir una cosa a la llei que no té cap conseqüència real, però que en canvi, si vol ser conseqüent, l'hauria de tenir, i molt important. Perquè és que és la pròpia llei, si ens creiem que realment aquests usos, un cop entra en vigor això, s'ha d'acabar, la pròpia llei hauria de preveure les mesures corresponents. D'acord? Moltes gràcies.